Bé, anem a començar, si vos sembla. Imagina que hi haurà gent que s'anirà incorporant. Demane disculpes pel retras. És el problema de barrejar moltes activitats polítiques. El Consell Polític Nacional d'Esquerra Unida estava reunit així mateix a l'octubre. En una reunió important on s'han aprovat les primàries per a l'elecció de les llistes autonòmiques. Però ara ja reprenem les jornades programàtiques que van començar ahir, que tenen un total de 9 tallers on tractem temes tan importants com la reversió de la privatització de serveis públics, com les polítiques de memòria democràtica, d'habitatge, de medi ambient, la banca pública, el sistema de finançament autonòmic, i especialment important per a nosaltres, per a Esquerra Unida del País Valencià, és aquest taller sobre la futura radiotelevisió valenciana. I dic futura perquè m'atreveix a dir que es donaran dues condicions. Primer, que el Partit Popular perdrà la majoria absoluta en les Corts Valencianes en les properes eleccions autonòmiques, i segon, que hi haurà una majoria alternativa que està compromesa amb la recuperació d'uns mitjans de comunicació públics i que ho farà possible. Malgrat totes les dificultats, malgrat tots els obstacles, malgrat la situació econòmica, farem una nova RTVB perquè és el nostre compromís. L'Esquerra Unida és ferm. Per això volíem fer aquest taller, un taller en què no anem a parlar, i de fet és una condició que els he posat a cadascú dels ponents, que no miren arrere, que no posen el retrovisor, que no parlem del que ja sabem tots i totes, i és el procés de degradació de Radio Televisió Valenciana, de saqueig i ruïna, de manipulació i censura i finalment de tancament després d'un ERO que vulnerava els drets fonamentals. Ja sabem el que ha fet el moniato. Es tracta de veure què fem nosaltres quan tinguem l'oportunitat. Les jornades es diuen concretant somnis. Hem agafat una expressió de Jean-Luc Mélenchon, el portaveu del Front d'Esquerres francès, que un dia que ens va visitar a València, en un acte molt concorregut, va dir: nosaltres hem d'aspirar a governar, evidentment, som Esquerra transformadora, no merament declarativa, i per això no podem renunciar als somnis, però sí hem de concretar-los. El nostre somni és una radiotelevisió valenciana pública, plural, en valencià i de qualitat. Com concretem aquest somni? És el que volem començar a parlar avui. No tancarem segurament el debat. Possiblement obrirem moltes altres preguntes. Començarem a donar algunes respostes. Jo no sóc el que vaig a fixar posició, perquè entenc que són les persones que saben, pel seu treball, pels seus estudis, pel seu compromís polític i social, les que han de començar a dir-nos per on tirar. Moltes vegades els mitjans de comunicació al llarg d'aquests mesos m'han preguntat a mi, com a portaveu en la Comissió de Control de RTVB, com serà la nova tele? Quants treballadors? Amb quin pressupost? I jo sempre he dit, no ho podem saber. Ho hem de treballar i avui comencem a fer-ho. I a més, igual que hem acompanyat nosaltres la lluita per una RTVB que fonamentalment protagonitzava el comitè d'empresa, volem també que ens acompanyeu en aquesta tasca d'elaboració d'un programa que després esperem que pugui ser un programa compartit amb altres forces, almenys en alguns punts essencials, com és el de recuperar una RTVB per a tots i per a totes. Per tant, des d'aquesta posició sense massa priorismes, més enllà de que sabeu que sempre hem defensat uns serveis públics de gestió i titularitat pública, això va per davant, per coherència ideològica amb Esquerra Unida, volem escoltar què ens diuen Salut Alcover, vicepresidenta del comitè d'empresa, Toni Gisbert, secretari d'Acció Cultural del País Valencià i un dels impulsors de la ILP, Andrés Bois, professor de Dret Administratiu de la Universitat de València, que està estudiant en un I+D el tema dels mitjans de comunicació públics, Manolo Jardí, periodista de Canal 9 i sobretot exconseller d'administració en l'última etapa, i Monzo, Michel Monzonís, que és director, productor i guionista i per tant representa el sector audiovisual que no ha tingut en RTVB el motor que calia durant aquests anys. Jo els demano que facin una intervenció breu d'uns 10 minutets, centrant-se en propostes de futur, cadascú l'orientarà com vulga, suposa que des del seu punt de vista i des de la seva experiència i nivell de coneixement, i després m'agradaria que parlàrem tots i totes, perquè estic convençut que així n'hi ha molta gent que podria estar damunt de la taula. I per tant, som intercanviables uns per altres i el diàleg serà el que més productiu siga en esta sessió. Gràcies, i li passa la paraula a Salut Alcover. Bon dia, moltes gràcies a Esquerra Unida per esta invitació en nom del comitè d'empresa de Radio Televisió Valenciana.
quan jo he parlat moltes vegades amb Ignacio i li he dit sempre, quan ell me pregunta allò de quants treballadors, quant de pressupost, jo sempre li pregunto el mateix. Dime quin traje vols i després veurem quanta tela necessitem per a fer-se el traje. No és el mateix fer-se un biquini que un traje de nòvia amb 20 metres de cola. Això és, una, per tant, una resposta que hem de donar abans de passar a qüestions menors. Així que jo intente, des del dia d'avui fins a maig de les pròximes eleccions, establir una espècie de calendari de les coses que jo crec que haurien de passar i que ni el comitè d'empresa realment actual de Radio Televisió Valenciana ni jo a títol individual podem establir clarament, i que hauria de ser fruit de molts debats, perquè així respostes clares no en té ninguna. Però jo he intentat posar damunt la taula els punts que jo crec que són imprescindibles o que podríem debatre en busca d'arribar a un model. La primera i més important és que així podem estar parlant de quin model de radiotelevisió pública volem, però lo més important no és el model, lo més important és el que va passar d'ací al mes de maig de 2015, perquè hi ha 4 o 5 punts fonamentals que si perdem en estos 10 mesos ja podem escriure programes electorals, ja podem pensar moltes coses. Serà, jo diria, que pràcticament impossible tindre una radiotelevisió d'ací a un any. Jo li ho he dit això a Ignacio moltes vegades, i en aquest aspecte el grup parlamentari d'Esquerra Unida, també els altres dos grups parlamentaris de l'oposició, estan treballant ja, i són el que no podem perdre, el que tenim en aquests moments i que és fonamental. L'edifici, el centre de producció de programes de Burjassot. Jo diria que en aquests moments hi haurà a lo millor 3 edificis en tot el País Valencià que siguin capaços d'allotjar una radiotelevisió pública. Podria ser la Ciutat de la Llum d'Alacant, podria ser el centre de producció de programes d'Alacant, el de Radiotelevisió Valenciana, i el centre de Burjassot. No n'hi ha més. Un edifici per a allotjar una televisió necessita unes instal·lacions d'una envergadura i d'un pressupost i d'unes característiques tècniques que hem de fer el possible perquè l'edifici de Burjassot sota cap circumstància es puga perdre, es puga vendre, regalar als amiguitos de l'alma, tot això. Això és fonamental. La segona qüestió és l'arxiu audiovisual. L'arxiu audiovisual és el primer arxiu audiovisual del País Valencià. Penseu que durant 25 anys s'han estat gravant hores i hores i hores d'emissió. Si mirem enrere podem saber com parlaven els valencians, com escrivien, què escrivien, qui eren, què deien, hi ha entrevistes, hi ha imatges de flora i fauna valenciana de valor incalculable, i a més és estalvi de cara a la pròxima televisió, perquè tot el que està gravat i es puga reemetre, doncs això que t'estalvies, per exemple, en producció, que potser en principi doncs no tenim els diners que ens convindria tindre. Per tant, l'arxiu audiovisual s'ha de mantindre, s'ha de digitalitzar, s'ha de protegir, a ser possible, ho demana el mateix Consell Valencià de Cultura com un bé d'interès cultural, i a partir d'ahí mantindre eixa riquesa per a tots els valencians i per a la futura empresa. La tercera és l'equipament tècnic de Radiotelevisió Valenciana. Hi ha un equipament tècnic comprat al llarg d'aquests 25 anys, que serà més o menys bo, dolent, antic o no antic, perquè ja sabem que l'equipament tècnic i tecnològic és importantíssim, però això és el del valor d'ús i del valor de canvi que explicava també Marx. No? Jo puc tindre un cotxe de segona mà, que a lo millor en el valor de mercat són 3.000 euros, però a mi me fa un paper fantàstic tots els dies. Si jo tinc que comprar-me un cotxe de primera mà, més val que prepare la cartera perquè no vaig a poder controlar-ho. Eix equipament tècnic està en Radiotelevisió Valenciana i en aquests moments, si se n'anem, els que estem així, els que estan ahí mirant-me, despresentem el control central, comencem a emetre immediatament. I això és una cosa baratíssima i que s'ha de mantindre a tota costa. Hem d'impedir que es venga, que es malbarate, que se subaste a preu irrisori l'equipament tècnic de Radiotelevisió Valenciana. I la quarta és la xarxa de repetidors. La xarxa de repetidors de Radiotelevisió Valenciana s'ha fet al llarg de 25 anys, és la xarxa de repetidors de l'empresa, però que treballa per a la Generalitat, per ahir va el 112, per exemple, per ahir va pues, qualsevol ajuntament o qualsevol empresa també privada que vulgui tindre diguem, connexió amb aquests repetidors, i a més és una font d'ingressos perquè podem llogar aquests repetidors sense perdre la possibilitat d'emetre a través de contractes amb empreses privades que vulguin pues, jo sé, emetre en una zona comarcal o tindre ràdios o televisions locals o comarcals. És una font d'ingressos. La xarxa de repetidors té molts nòvios en aquests moments, i s'ha d'evitar que tot això se venga. Anem a suposar que evitem tot això i hem de treballar des d'aquests moments, i ens plantem en 2015 amb l'edifici del Centre de Producció de Programes de Burjassot, l'arxiu audiovisual, l'equipament tècnic i els repetidors en plegus. Bueno, pues esta és la millor de les notícies, podríem començar a parlar d'una radiotelevisió pública. Ja estem en eixa data, què hem de fer? Lo primer, canviar la llei.
hi ha una llei que no és de tancament de Ràdio Televisió Valenciana, que és de supressió del servei públic de ràdio i televisió. És a dir, jo que sóc la Generalitat tinc unes competències en l'article 56 de l'Estatut d'Autonomia i no les desenrotllo. Les tinc ahí, és un procés de, jo que sé com dir, recentralització, de no utilitzar aquestes competències, ja que canviar aquesta llei. Què serviria com a model? Pues, bueno, el comitè d'empresa moltes vegades ha dit que el projecte de llei que els tres grups parlamentaris de l'oposició van presentar l'any 2012 seria un bon projecte amb les modificacions que pues, imposaria el pas del temps i bueno, pues, altre tipus de modificacions que es pogueren comentar en un debat social pues, entre els grups parlamentaris, si fora el cas, entre els professionals de l'audiovisual. I aquesta llei hauria de permetre una elecció del director general o del president de la corporació, com se diguera la cosa, que evitara que un partit polític amb la seva majoria absoluta imposara un director general i un control dels ramals de la radiotelevisió pública. Hem de buscar algo que ens permeta, per una banda, controlar els òrgans de direcció i de govern d'eixa empresa pública, el Consell Audiovisual, el que se decidisca, i per una altra banda, un director general que tinga un ampli consens i que permeta el no control o la no ingerència per part d'un grup parlamentari de les Corts Valencianes. I arribats a aquest punt tenim la primera gran i difícil decisió que s'ha de prendre i aquesta pregunta potser la poden contestar en l'altra banda de la taula. Ens val la mateixa empresa que tenim? Aquesta és la primera gran decisió, perquè hem de dir que Ràdio Televisió Valenciana té dues empreses en aquests moments. Tenim l'empresa que naix de l'any 84 de la llei i que es desenrotlla a partir de l'any 89, que és l'empresa que té els 1.300 milions d'euros de deute, i després tenim la nova empresa, que és Ràdio Televisió Valenciana SAU, que naix l'any 2012 com a conseqüència de la nova llei, i cal decidir què se fan aquestes dues empreses. La dels 1.300 milions d'euros pareix una empresa prou tòxica per tot el que té ahí. No ho sé, però jo no sóc advocada, ho dic. I després hem de decidir si la nova empresa, si la SAU està ens val, o hem de crear una nova empresa, perquè jo tinc por de que, vaig a utilitzar una paraula que utilitza molt meu mare, que és molt gràfica, els enredros que aquestes persones hagin pogut deixar allí ens llastren el futur d'eixa Ràdio Televisió Valenciana en càrrega econòmica, en contractes, en vés-te'n tu a saber quins líos tenim, perquè el que sabem ja és terrible, el que no sabem deu ser prou pitjor. Aquesta és una decisió que s'haurà de prendre i s'haurà de prendre ella, i això ho haurà de prendre algú que sàpiga alguna cosa de dret. Una vegada tinguem decidida si ens va la mateixa empresa o hem de crear una empresa nova que se diga com siga, Ràdio Televisió Valenciana, Ràdio Televisió de la Generalitat, Ràdio lo que siga, que comence de zero, hauríem de buscar quines fonts de finançament. Evidentment, partim, estem en una coalició que aposta per una empresa pública amb gestió pública. Però jo crec que n'hi ha fonts de finançament en aquests moments que sense afectar absolutament res ni a la propietat pública ni a la gestió pública de l'empresa se poden aconseguir i estan inexplorades perquè mai ha existit. La primera, la més important, la va posar el comitè d'empresa l'any 2012 en la primera negociació de l'ERO, en castanriguense, però a mi no me pareix tan mala idea. No sé si sabeu, i ho posem damunt la taula, que el centre de formació de Ràdio Televisió Valenciana és un centre habilitat i homologat per la Conselleria d'Educació per a impartir FP2 en matèria de comunicació audiovisual. Això està. Està l'edifici, està l'habilitació, etc. Podríem sopesar la possibilitat de que el major centre de producció i emissió de material audiovisual de tot el País Valencià, que és Ràdio Televisió Valenciana, que estaria en ple funcionament, siga un centre que forme, siga un centre que permet que aquests estudiants s'incorporen d'alguna vegada, d'alguna manera, al mercat audiovisual, que aprenguen en una empresa en ple funcionament, que se creen llocs de treball relacionats amb la formació i que pugui ser, a més, una font d'ingressos, potser no tant per la FP com a tal, sinó també per una formació, diguem, ja no reglada, una formació per a professionals que se'n van a Madrid a formar-se, que se'n van a Barcelona a formar-se. En València no n'hi ha llocs on formar-se. Si un és un professional dels mitjans de comunicació o vol fer cursos d'especialització, doncs és una possibilitat que està. Cost, doncs pràcticament zero. N'hi ha un centre de formació allí. Està habilitat per la conselleria. Bueno, podíem estudiar aquesta fórmula. És una fórmula que permetria formar professionals, formar estudiants que se formaren en l'empresa i que d'alguna manera això retornara en ingressos per a l'empresa. Però hi ha altres coses. La xarxa de repetidors podria ser una font d'ingressos sense perdre en absolut la titularitat. En aquests moments sabem que n'hi ha dues empreses enganxades als repetidors de Ràdio Televisió Valenciana en un pufo de padre i muy señor mío, pues sense pufo. Vull dir,
en un servei que se pot oferir i que a lo millor pot ser una font d'ingressos per a Ràdio Televisió Valenciana, l'arxiu audiovisual, que com hem dit s'ha de protegir i digitalitzar, tampoc s'ha explotat mai, i sí que l'explota per exemple Ràdio Televisió Espanyola, que té un magnífic arxiu audiovisual de valor incalculable des del punt de vista patrimonial, però que també té un valor econòmic, i si no, pues, aneu-se'n a Televisió Espanyola i demaneu un menú del Nodo dels anys 40 i veureu el que costa. Bueno, pues, tot això, que hauria de ser gratuït, perquè seria un bic per a, diguem, la formació, per exemple, dels ciutadans valencians o dels xiquets valencians en les escoles o de les investigacions, pues, podria tindre un preu en el mercat que podríem estudiar i que podria ser una font d'ingressos. I per què no també, algo que tampoc està explorat en Ràdio Televisió Valenciana, que és la venda de drets d'una forma molt més important. En aquests moments, per exemple, la cadena nord-americana NBC acaba de comprar-li a Televisió Espanyola les retransmissions dels Sanfermins de Pamplona. És una cosa molt curiosa, però nosaltres tenim un munt de festes internacionals, un munt d'esdeveniments que oferim gratuïtament i que podríem intentar d'alguna manera oferir internacionalment i intentar que foren una font d'ingressos per a la nostra radiotelevisió. Tot el que siga redundar en venda de drets, pues, seria disminució del capital que la Generalitat hauria de prendre, tenint en compte que de tota manera la Generalitat ha de ser i és com a propietària la principal inversora, no?, de la futura empresa. Una vegada tinguem això, hem de prendre decisions polítiques. Evidentment, aquesta formació política, ja les ha dit moltes vegades, volem una radiotelevisió íntegrament en valencià, no només perquè és una decisió política i és una oferta de servei públic i perquè és el pilar fonamental de la creació d'una radiotelevisió pública, sinó també perquè jo crec que és una bona decisió comercial. No tens competència, no n'hi ha competència, no hi ha competència en el mercat i, per tant, tindríem una possibilitat d'obrir-nos a un mercat, el mercat valencià, que seria íntegrament en valencià per a una futura empresa com la nostra, que hauria de ser íntegrament de producció pròpia. I jo crec que la resta hauria de ser, tot el que no fora producció pròpia, que hauria de ser quasi tot, hauria de ser el sector audiovisual valencià. Jo crec que el sector audiovisual valencià és fonamental per a l'empresa perquè hauria d'ocupar-se del sector del doblatge, que és molt important en una empresa que ha de ser 100% en valencià, que és molt important en tota la creació de la ficció que tindria aquesta futura radiotelevisió pública. Estem parlant de TV movies, estem parlant de sèries de ficció, estem parlant de pel·lícules en valencià o pel·lícules valencianes, de tot el que és el sector audiovisual valencià, que hauria de nodrir a Radiotelevisió Valenciana i que Radiotelevisió Valenciana hauria de ser un fòrum d'emissió d'aquesta producció valenciana i que jo, a més, crec que una de les grans apostes de la futura radiotelevisió hauria de ser la programació infantil i juvenil. I ahí el sector audiovisual és fonamental. Per què la programació infantil i juvenil? Perquè des del moment en què partim d'una radiotelevisió que és íntegrament en valencià i que té com a objectiu fonamental, no l'únic, però el fonamental, el foment de la llengua dels valencians, els xiquets són fonamentals. Jo crec que els valencians, els xiquets valencians, són xiquets que no veuen televisió, no veuen dibuixos en la seva llengua. I quan la llengua que tu parles en ta casa no és una llengua estàndard, no és una llengua, diguem, prestigiada en els mitjans de comunicació, és una llengua que està condemnada a desaparèixer. Per tant, hem de procurar que aquests xiquets valencians es vegin reflectits en un mitjà de comunicació que parli com parlen ells, com parla la seva família, com parlen en la seva escola, com parlen en la societat. I ahí el sector audiovisual valencià és molt important. Jo crec que cal apostar per ficció en valencià per a xiquets, cal apostar per una programació important per a menors, també és molt important per als xiquets de zones castellanoparlants, que tindrien un programa important d'immersió lingüística a través dels dibuixos animats. Pensem que Son Goku ha fet més pel valencià que, jo que sé, moltes de les iniciatives que s'han pogut prendre. Els xiquets de 20 anys o els adolescents, els joves de 20 anys del País Valencià han après valencià amb Son Goku. Jo crec que és això, ha de llançar-nos un missatge de foment de la programació infantil i juvenil, i a més és un sector en el qual la societat valenciana té
instruments fora de la pròpia Ràdio Televisió Valenciana per a treballar. Tenim animació en plastilina, tenim guionistes, sabem fer sèries, sabem fer dibuixos, ja ho hem fet, i està tenint un gran èxit en, pues, en televisions com en Televisió Espanyola, com Clan, per exemple, o com en la TV3. Jo crec que això ha de ser una gran aposta, i és una gran aposta que faria créixer molt la producció del sector audiovisual valencià. I també hauria de ser una televisió que se centrarà molt en els serveis informatius. Som una empresa pública i els serveis informatius són un pilar de la radiotelevisió pública. Clar que han de ser uns serveis informatius que no se pareguen en res a lo que tenim. Els valencians han de posar la ràdio i la televisió pública valenciana quan vulguin saber el que ha passat, han de sentir-se identificats per aquesta ràdio i aquesta televisió. La manipulació espanta l'audiència. El que més atrau al públic i a l'espectador i a l'oient és sentir-se reflectit, és veure que les seues idees polítiques, la seua forma de veure el món, les entitats culturals, socials, cíviques, agrícoles, empresarials, sindicals, polítics, les que siguen, estan reflectides en aquesta televisió. Jo crec que és, a més, fonamental per a crear una identitat de poble i sentir-nos informats per aquesta radiotelevisió pública. Per això necessitem serveis informatius que han de ser potents, que són fonamentals per al servei públic i que han de ser, evidentment, uns serveis informatius que tinguin el respecte dels valencians. Jo crec que això és fonamental. I després també hauríem de prendre una sèrie de decisions que són discutibles, però que haurien de veure a partir del pressupost, i és com arrenquem i amb quins canals arrenquem. Per ahir se comenta, alguns comentaven que sense ràdio. Jo crec que la ràdio és fonamental. Jo crec que un canal de ràdio en valencià que tingui una forta penetració és important, és molt important la ràdio en valencià. A més, la ràdio és un mitjà comparat amb la televisió barat, no és massa car, no necessita excessiu personal, no necessita una gran tecnologia, ja el tenim, tenim una ràdio, tenim un centre en Alacant, tenim un centre en Castelló, es pot emetre, es pot tindre tranquil·lament un canal de ràdio en aquests moments, i hem tancat Ràdio Televisió Valenciana amb dos i fins fa uns mesos tres canals de televisió. Hauríem de decidir si ens podem permetre, jo no ho sé, tres canals en aquests moments. A lo millor és un bon moment d'arrencar en un canal generalista amb voluntat d'anar obrint-lo segons l'empresa es consolide i segons tinguem el pressupost. Un canal a lo millor que podria ser d'informació contínua, un canal 9-24, un canal de 24 hores, no és un canal massa car. En aquests moments, per lo que sabem de l'últim canal de Ràdio Televisió Valenciana, un canal informatiu podria tindre un cost sobre l'anterior pues, d'uns 2 milions d'euros aproximadament, i a partir d'ahí jo aniria per un tercer canal així com a objectiu mitjà de programació íntegrament juvenil i infantil per a fomentar la llengua entre els xiquets, per a fer programes d'immersió lingüística entre els menors castellanoparlants que són valencians però que pertanyen a zones castellanoparlants, per a fomentar la llengua entre els menors, per a fer producció des del sector audiovisual valencià, per a fer doblatge, per a fer diguem, televisió i sèries i també producció pròpia íntegrament en valencià, i per a aconseguir una diguem, infantesa i una adolescència que es connecti amb un mitjà de comunicació íntegrament en valencià i que veig aquesta ràdio i aquesta televisió com la seua, com la televisió i la ràdio en la que ha començat a arrencar i que vol diguem, la sent com a pròpia. A partir d'ahí, es tracta de pintar planilles de programació i es tracta de decidir un pressupost i un personal. Quan tinguem clar pues, aquestes coses que he posat damunt la taula, no? Quin pressupost tenim, quan tinguem clar quants canals volem tindre i quan vulguem tindre de totes aquestes coses que he posat damunt la taula, un poc, les que jo he posat damunt la taula, quines coses volem tindre, quines a lo millor podem posar ara en marxa, però podríem esperar un parell d'anys i anar ampliant-les a partir de la proposta inicial. Això seria una proposta. Jo he de dir que jo no tinc res clar, que jo no me sent capacitada per a posar-me moltes més coses damunt la taula en aquests moments. Crec que és un treball col·lectiu, crec que és un treball de posar moltes persones com en aquesta taula, damunt la taula, d'establir pilars i des de lo important fins a lo particular pues anar dibuixant un futur de radiotelevisió. El que sí que és més important i la bona notícia que tenim dins d'este ERM que tenim en el sector audiovisual valencià és que lo important ja ho tenim. Tenim les instal·lacions, tenim la xarxa de repetidors, tenim l'arxiu audiovisual, tenim l'edifici i tenim l'equipament tècnic. Per tant, a partir d'ahí, és possible, si és possible, perfectament possible,
a partir d'un canvi de govern valencià. Fa falta anar baixant el model. Jo no em senti capaç de baixar molt més el model i, si voleu, a partir de lo que posen damunt la taula els altres companys, doncs podem després un poc anar centrant una miqueta més el debat. Bé, gràcies, Salut. Has deixat una pregunta interessant, si val la mateixa empresa o cal crear una nova. I una reflexió també interessant, que és que tota vegada hem d'arrencar en una cosa de mínims i anar creixent. No? Havíem pensat en que les intervencions foren en l'ordre que estaven anunciades. Tu vols intervindre ara? Bé, doncs, va intervindre el que estava l'últim, perquè en principi estava pensat des de dins cap a fora, no? Des de dins de Ràdio Televisió Valenciana, comitè d'empresa, un treballador i exconseller, sector audiovisual, que està mig dins, universitat i societat civil. Però, com Toni mana, que estem en el seu edifici, li passes la paraula a Toni Gisbert. Bueno, bon dia. No, me feia la conya d'intervindre ara simplement perquè em va perfecte. És que em va amb el que acaba d'explicar la compenetració en aquest sentit. És a dir, Salut acaba de muntar la tele. Vull dir, el que és la infraestructura. Val? És a dir, és perfectament possible des del punt de vista de lo que, com ha explicat ella, que justament el problema que en teoria s'argueix com a fonamental, que és el de l'economia, resulta que, per tant, ja tenim ja, això, i això és molt important. Ara, jo vaig entrar, tot això vaig obviar-ho perquè no, com a acció cultural no ho controle, val? I vaig a entrar en dos temes que entenc que són els propis d'acció cultural i que són estratègics per la particularitat, no d'una televisió en general, sinó de Ràdio Televisió Valenciana, que són la llengua i la participació, o sigui, llengua i cultura i participació. Val? Jo he agafat, i donada la brevetat d'això, per tant faré alguns apunts perquè intentaré concretar molt, val? Però per tant ja serà una intervenció molt més política encara. Jo vaig a fer el pas següent, diguem-ne, de on tu has deixat. Val? Com a punt de partida se me va acudir agafar la esmena a la totalitat que va presentar Esquerra Unida en el seu moment, no recorde ara de memòria la data, val? I veure com s'abordava el tema de la llengua i de la participació. Respecte a la llengua, hi ha un article 5 que proposa Esquerra Unida en un moment determinat. Val? Que simplement diu ús del valencià, la llengua de Ràdio Televisió Valenciana és el valencià. Per tant, la prestació del servei per part d'aquesta societat i les comunicacions que efectua el personal dependent d'ella en l'exercici de les seves funcions serà en valencià. Clar, respecte a la llengua, el problema que des del nostre punt de vista, des d'Acció Cultural de Llem, sempre, i també després en parlarem a la participació, i és el problema de la legalitat en els temes referents a llengua, no només en Ràdio Televisió Valenciana, és la tendència a quedar-nos només en qüestions, diguem-ne, propositives, és a dir, en declaracions de voluntat, no sé si m'estic explicant. És a dir, l'articulat o legal que hi ha al País Valencià, ja no parle de Catalunya, ja no parle, és en tots els àmbits, no només en l'àmbit que estem parlant, bastant suficient si s'apliqués. I no s'aplica perquè no hi ha voluntat política, però no s'aplica també perquè és possible, per dir-ho molt ràpidament, ja dic que estic simplificant, no s'aplica perquè no hi ha voluntat política, però també no s'aplica perquè és possible no aplicar-ho. Perquè diguem-ne, la línia estructural de la majoria, començant per la llei d'ús i ensenyament, són afirmacions de tipus voluntarista. Se valorarà, s'impulsarà, es farà, s'intentarà, verbs d'aquest tipus. He de dir-vos, com que estem en família, que també calleu en aquest perill o en aquest risc quan feu aquest article. Per tant, jo ara no entraré molt tranquil·lament, però sí molt detalladament, però sí com a mínim comentar, nosaltres com a Acció Cultural ja fa una legislatura, val, que ja pensàvem que igual era possible un canvi polític, vull dir que ja fa un temps que estem treballant, vam fer una cosa que es deia propostes per a una política lingüística eficaç i factible. És a dir, és un programa de govern. Això és un programa de govern d'una política lingüística, no només per a un possible departament, sinó són mesures concretes en tots els àmbits. Aquest programa, com que ja té una legislatura de, diguem-ne, d'endarreriment, anem a actualitzar-ho, és a dir, nosaltres en la tardor presentarem una cosa que seria una cosa semblant a criteris per a una política lingüística integral per a un govern, en totes les àrees. Val? No vaig ara a detallar-vos-el, però vull dir això, i és. I respecte a mitjans de comunicació en particular,
només us llegiré alguns titulars, val? Però la filosofia general, que és el que realment importa, perquè no crec que ara en una taula rodona interessa baixar a les concrecions, ja hi ha experts i nosaltres en tenim precisament sobre llengua, sobre això, val? Però el que importa, l'element que a mi m'interessa des del punt de vista donar a entendre són dos elements. Un, cal al País Valencià superar d'una vegada per totes, en tots els àmbits i per tant també en Ràdio Televisió Valenciana, quan fem referència a la llengua, les declaracions purament de voluntat. Cal introduir elements, diguem-ne, afirmatius, concrets, avaluables, amb sistemes d'avaluació i de correcció. M'explica com qualsevol aplicaria i com, de fet, la dreta aplica en criteris econòmics. La Comissió Europea no diu s'intentarà arribar al dèficit zero, sinó que s'imposa una xifra concreta, s'envien senyors de negre a que l'avaluen i si no compleixes, tercer punt, te castiguen. Val? No cal ser tan desagradable, però diguem-ne, per dir-ho molt resumidament, la filosofia va un poc per aquí. No? I per tant, quan parlem en aquest sentit de llengua, hem de parlar, aquí parlem fins i tot de percentatges i contemplem no només el tema de Ràdio Televisió Valenciana, sinó fins i tot també quan fas referència a les adjudicacions. És a dir, no és només el tema de Ràdio Televisió Valenciana, sinó que la institució, el poder públic, no ha d'intervindre des del punt de vista de la llengua i de la normalització exclusivament en Ràdio Televisió Valenciana, sinó també en l'adjudicació o la concessió també de les concessions privades. Val? Per tant, això és simplement una filosofia, ja dic que no vull entrar en l'articulat perquè podríem estar i Ignacio m'hi miraria malament. El segon tema que respecte a la llengua i també molt ràpidament que vull marcar des de la filosofia que pensem d'acció cultural és el tema de l'articulació, diguem-ne, en el conjunt de l'àmbit lingüístic. És a dir, una llengua no pot ser parcel·lada. Val? No pot ser parcel·lada si volem garantir la continuïtat. Des del nostre punt de vista, per dir-ho també molt ràpidament, el que existeix no és la llengua. És a dir, ningú, si mireu per la finestra, no hi ha llengües. El que existeixen són parlants. I per a una política lingüística com il fo, per dir-ho ràpidament, del que el concepte bàsic, igual que en biologia, és l'ecosistema. Sense l'ecosistema no s'entén i no es pot protegir l'espècie, no té cap sentit parlar de l'espècie sense ecosistema, això s'entén, i que per tant que qualsevol espècie que vols protegir has de protegir el seu entorn. En llengua s'ha de parlar de parlants i per tant de comunitat lingüística. I per tant de comunitat lingüística, que és el concepte fonamental. Si se desarticula la comunitat lingüística o una part d'aquesta comunitat lingüística queda despenjada, per dir-ho d'alguna manera, de la resta de la comunitat lingüística, aquesta llengua simplement no té viabilitat o té una viabilitat molt arriscada. Això què vol dir? Segon tema, que en política lingüística i també en allò que fa referència al servei públic de ràdio i televisió s'ha de tindre en compte això. S'ha de tindre en compte això. Com s'ha de tindre en compte això? Evidentment, s'ha de parlar del tema de la reciprocitat de TV3, Catalunya Ràdio i etc., i amb la resta de ràdios i televisions públiques de l'àmbit lingüístic, però també s'ha de, i no vull tampoc entrar aquí en el detall, perquè el que m'interessa són els criteris, però s'ha d'entrar també en tot allò que faci referència a la coproducció, és a dir, en l'àmbit públic, però també en l'àmbit privat, és a dir, promoure producció pròpia i també producció pròpia entesa com a coproducció amb el conjunt de l'àmbit lingüístic. Val? I, per tant, intentar crear una indústria cultural i un mercat cultural en el marc natural d'aquesta llengua i d'aquesta cultura. Entre altres coses, això també, des d'un punt de vista econòmic, és el que es diu economia d'escala. Per tant, també té sentit, no només des d'un punt de vista lingüístic. Per tant, si de llengua, i ho estic anant molt, diguem-ne, ràpid, per simplement marcar idees, ja crec que dos criteris fonamentals que s'han de superar i valen per a Ràdio Televisió Valenciana i per qualsevol altre àmbit en llengua. El segon tema que ens interessa des del punt de vista d'acció cultural i podem aportar, perquè entenem que en sabem, jo no sé de l'arxiu, no sé de les qüestions tècniques, però el segon tema, i crec que és molt important per a Ràdio Televisió Valenciana, però també per a la forma d'entendre la política en el segle XXI, és el tema de la participació. I és un tema, diguem-ne, espinós. Espinós perquè, vaig a posar el mateix exemple, en l'esmena que Esquerra Unida presenta en el seu moment, hi ha un article que em fa referència d'alguna manera, que és l'article número 20, que no el llegiré ara, està aquí, que parla de la creació d'un Consell Ciutadà. Val? El que passa és que també, no el llegiré, però també en aquest tema queda un punt
com en l'altre tema de la llengua, i és el gran defecte que també hem vist en el tema de la participació, en el tema de la participació hi ha insuficiències legals. A diferència de la llengua, hi ha més insuficiències legals, però tot i així, també en la participació, diguem-ne, la voluntat política massa poc, diguem-ne, clara, l'afirmació purament de voluntats també permet que, tot i que hi haja determinades expressions legals, diguem-ne, dels canals de participació, puga ser possible que no es puguen fer servir. No sé si m'estic explicant. És a dir, el Consell Ciutadà, per exemple, que proposa Esquerra Unida en aquesta esmena, és també bastant voluntari i sobretot és un consell assessor. Val? I dissortadament l'experiència és que un poder executiu amb majoria absoluta, perquè jo sempre hem de pensar, crec, en el pitjor dels escenaris, per a que no puga tornar a repetir-se. En quin moment es va fastidiar la història? En el moment en què, igual que en la llengua, va ser possible fastidiar-la. Val? Per tant, hem d'intentar pensar en aquesta situació. Un consell de participació que és que no tinga uns criteris clars de composició dels seus membres, com passa, perdoneu, amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, en què resulta que pot assessorar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En la primera composició hi havia un retor, un militar, allò apareixia en les forces vives de... Vull dir, perdoneu, però en qualsevol acadèmia de la llengua del món això seria impensable. Per tant, els criteris de composició han d'estar clars, els sistemes d'elecció han d'estar clars, perquè si han de ser com se proposa per sistemes de majories parlamentàries, és a dir, per les Corts, és molt perillós, perquè acabes no proposant especialistes més o menys independents, sinó gent polititzada que respon a criteris polítics i partidistes, i després les funcions i sobretot l'autoritat. Val? I en aquest àmbit, per tant, un consell assessor és insuficient. Deixeu-me, per no especular tant, jo sóc bastant partidari, jo sóc bastant de l'opinió de que la majoria de les coses, per no dir el 100% de les coses, estan inventades. El que passa és que normalment no ho sabem, en política, en llengua, en tal. Per tant, jo sóc bastant partidari de copiar, perquè segur que algú ha inventat la Coca-Cola. Es tracta de fer política comparativa. Com no tenim temps, i jo tampoc tenia... per tant, no tenia sentit fer una cosa... Però sí seria interessant fer un exercici. Jo he fet un exercici tonto que he dit a veure què diu Televisió Espanyola. Val? I us ho diré ràpidament sobre algunes de les coses que hem parlat. El mandato marco de la Corporación de Radio Televisió Espanyola, aprovat publicat en el BOE en el 2007. I us llegiré només per a que fer alguns ítems ràpidament. Primera, diu, article 8, defensa, això està aprovat, això està publicat en el BOE en el 2008, el que vaig a llegir. I ho dic com a... Artículo 8. Defensa y difusión de los valores constitucionales. La Corporación Radio Televisión Valenciana mantendrá una posición activa. O sea, ya de partida, Parla no defenderá los valores constitucionales, sino una posición activa. Artículo 9. Contribución a la vertebración y la cohesión territorial. Pero yo de la articulación territorial que parlava de la llengua. La Corporación de Radio Televisión Valenciana debe servir de motor y garante de los flujos entre las distintas comunidades autónomas en su oferta de contenidos. ¿Vale? Que la voluntad es clara. Artículo 13. Perdón. Promoción de los intereses españoles en el panorama internacional. La Corporación Radio Televisión Española hará llegar a los cinco continentes, això, diguem-ne, torna a tindre la referència de l'articulació de l'àmbit lingüístic. Ells ho tenen en Radio Televisió Valenciana, el seu àmbit lingüístic, i dediquen un article. ¿Vale? La Corporación Radio Televisión Valenciana hará llegar a los cinco continentes la realidad actual de España, sus nacionalidades y regiones y sus ciudadanos, así como el legado histórico, cultural, lingüístico y social de nuestro país. Especial esfuerzo se realizará hacia los países de habla española, con singular atención a Iberoamérica, con el fin de avanzar en la construcción de un espacio audiovisual iberoamericano. Voy a mezclar agua. ¿Vale? Pero es que respecte a la llengua, diu coses como artículo 18, difusión del castellano y lenguas cooficiales. La promoción y difusión nacional e internacional del castellano... promoción y difusión, será un objetivo esencial de la Corporación de Radio Televisión Valenciana. Salte. La utilización correcta de todas ellas es una exigencia fundamental de la producción. Y esta, la Corporación, será especialmente escrupulosa en el respeto a la toponimia conforme a la legalidad vigente. Y dedica todo un artículo, digamos, a la corrección de la lengua, etc. ¿Vale?
respecte, això respecte al bloc llengua, respecte tal i respecte als criteris. Segon bloc, respecte al tema de la participació, ja té nassos, amb perdó. Artículo 20, o sea, el que contempla la Radio Televisió Valenciana, ¿vale? Espanyola, perdó. Defensor del espectador oyente y usuario de medios interactivos. El Consejo de Administración determinará el funcionamiento y competencias, o sea, crea una figura del defensor del espectador, del oyente y del usuario de medios interactivos. Crea una figura que en nosaltres, al País Valencià, en cap moment se n'ha parlat, ¿vale? Però també regula en l'article 27 el derecho de acceso i s'entén per derecho de acceso. Una cosa que si ho diguérem nosaltres, Acció Cultural Esquerra Unida, en el context del País Valencià semblaria no sé què. Pues mireu el que diu Radio Televisió Valenciana en l'any 2008. Bona prova. El derecho de acceso entendido como la participación de los grupos políticos y sociales significativos en la televisió. Y en concreto los partidos políticos con representación parlamentaria. Val. Però això, aquest derecho de acceso del mandato marco, val, és que Radio Televisió Espanyola, perdón, ho desenvolupa amb unes directrices bàsiques del derecho d'acceso i un reglamento del derecho d'acceso, que ara no passaré a detallar, a llegir, perquè és d'això, però que és molt interessant. ¿Vale? Primera, parla de la legitimación, de qui té aquest derecho d'acceso, que és una, parla de grupos políticos, sindicatos de implantación estatal o autonómica, confesiones religiosas y asociaciones y entidades de interés social sin ánimo de lucro, con especial atención a aquellas que trabajen a favor de los colectivos más desfavorecidos, ¿vale? Que estén válidamente constituidos, que merezcan el calificativo de significativos, ¿vale? Regula la competencia interna sobre la atribución de tiempos y horarios de emisión a la participación de la sociedad, porque estén parlant d'això. Modalidades de ejercicio, ¿vale? Las obligaciones derivadas para la Radiotelevisión Valenciana como consecuencia del ejercicio del derecho. Y en el reglamento, son las directrices básicas, ¿vale? Pero en el reglamento del derecho de acceso, que estén hablando de participación, ¿vale? Crea una comisión del derecho de acceso, vull dir que no es que siga un simple principio, es que está regulada en unas directrices y en un reglamento, ¿vale? Regula la creación de un sistema de seguimiento de la presencia y participación de los grupos sociales y políticos, regula y aprueba que al final de cada semestre, estoy diciendo literalmente, se abrirá un plazo de 15 días para que aquellos grupos sociales, políticos y significativos que no hayan tenido durante el semestre anterior presencia en la programación general de Televisión Española y Radio Nacional de España o en la programación específica destinada a dichos grupos puedan presentar una solicitud para el ejercicio del derecho de acceso. ¿Vale? Y fins i tot regula que las resoluciones desestimatorias deberán ser motivadas. No se puede decir simplemente que no. ¿Vale? Voy a decir, bueno, no entraré en més coses. En definitiva, i per fer un resum molt apressat, la radiotelevisió valenciana és possible, val? Però a més estem parlant de política i vista l'experiència que hem tingut en aquest país respecte al tema de la llengua i respecte al tema de la participació, que són dos temes, el de la llengua que singularitza la radiotelevisió valenciana i que respecte a la participació, que és un element clau i ha de ser i serà cada vegada un element més important de la política en el segle XXI per a les associacions, els sindicats i els partits, i els que no ho entenguen patiran o patirem, depèn si no ho entenem també nosaltres, i ens renovem en aquest sentit una crisi important, i això crec que és una d'això, per tant, això és així, si ha de ser estructural, respecte a tots dos temes, s'ha de passar d'una vegada per totes de les declaracions de bones voluntats a regulacions legals clares, amb objectius concrets, amb mecanismes de seguiment i avaluació, amb sistemes de correcció, etc. Respecte a la llengua, aquesta regulació ha de contemplar el conjunt de l'àmbit lingüístic. No hi ha una política lingüística si no es contempla el conjunt de la comunitat lingüística. Tant des del punt de vista de la col·laboració entre els ens institucionals com des del punt de vista de la col·laboració i del treball entre l'àmbit privat, és a dir, la producció audiovisual, etc. I pel que fa a la participació, aquesta també s'ha de regular no només com una declaració de voluntats, sinó que s'ha de regular i hi ha models que tancats en la ignomínia per ser educat dels últims 20 anys de política reaccionària ens poden semblar quasi revolucionaris, però són models
que estan aquí al costat. No m'he anat al món anglosaxó o al món escandinau, que és tan modern, m'he anat a Espanya. I ja veieu el que està regulat. Per tant, també segurament seria interessant fer exercicis de política comparativa. I en aquest sentit, no caure en què és el que ens ha de preocupar, crec jo, si volem realment un canvi polític, i amb això acabe, no caure en el cliché de coses que tenim interioritzades, que és continuar, i això val per a la llengua, per a la participació, segurament per a molts altres àmbits, continuar amb pures declaracions de voluntats. Si volem un canvi polític, crec que hem d'anar molt més enllà d'això. I amb això acabe. Bé, un aclariment. L'esmena a la totalitat que va presentar Esquerra Unida era exactament la mateixa que la dels altres dos grups, perquè va ser consensuada en el sector audiovisual. I, per tant, hem de revisar-la tots i totes, perquè Toni ha deixat clar que hi ha que anar més lluny. Ara no sé si algú me demana paraula o continuï l'ordre que estava previst. En principi, Manolo Chardí, que és periodista, treballador acomiadat de Radio Televisió Valenciana i durant un temps turbulent, conseller en l'oposició i, per tant, sense capacitat. En el soviet. Jo vaig formar part del soviet que van emprendre, estaguerem 3 o 4 dies de glòria. Encén el micro i tens la paraula. Sí, està encès, no? Ah, que me la rime? Sí, estan seguint-nos per streaming a través d'internet. Hi havia més d'una vintena de persones fa un moment seguint-ho, per això li ha costat el micro a Toni i vos pregué que s'acosteu. Realment, com deia Toni, està tot inventat. I en 25 anys d'història que ha tingut les dues societats de Radio Televisió Valenciana, en els 25 anys d'història s'han fet tantes aberracions que ha sigut una radiotelevisió pública més útil del que la gent es pensa, encara que sigui per negatiu. O sigui, com no s'ha de fer una radiotelevisió com Canal 9? Com no s'ha de violar el codi penal, civil, laboral, etcètera, com radiotelevisió? O sigui, radiotelevisió valenciana ha subministrat una quantitat industrial d'exemples per a universitaris, per a experts en dret, per a penalistes, bueno, i és que continuarà subministrant, no? I sobretot també per a periodistes i professionals del món audiovisual. Entre parèntesis, en les universitats d'ací en avant també haurien de preguntar als que es matriculen en periodisme, no sé si en comunicació audiovisual, si volen ser periodistes o famosos, perquè és distint. No, i estem patint molt d'això. Volem ser periodistes o famosos? Ahir mateixa o abans d'ahir, un reconegut periodista li preguntava a la cadena Ser al Moniato per què va tancar la Real Televisió Pública. El Moniato contesta la resposta acostumada, la mentira de costum, i el periodista no va repreguntar. I es va quedar així. Vull dir, això pot funcionar en la empresa privada, però en la pública no hauria de funcionar. No estem per a forçar, així se les ponien a Fernando VII, no. En això de que al llarg de 25 anys, clar, quan arriba el PP ja es desborda tot, però abans també es varen fer unes quantes aberracions, també lingüístiques, com maltratar a la gent de les comarques castellanoparlants, que cada volta que hi ha una notícia de Sogorb o d'Orihuela o de Requena es canviaven al castellà, en la qual cosa, en els informatius, se suposava que la gent d'allà estaven esperant, sense entendre res, fins al moment en què apareixia una notícia del seu poble, i entonces, aberracions d'aixes se n'han fet. Una gran aberració fou privatitzar la publicitat, fou de lo primer que es va fer en aquella època. TV3 ho intentaren, en la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, ho intentaren recentment en pagar favors al Conde de Godó, al propietari de La Vanguardia i de 8TV, per els favors electorals que li havia fet a Convergència i Unió, i en la factura anava la privatització de la publicitat de la ràdio i televisió pública. I bueno, no ho ha aconseguit. La gent se van sublevar partits polítics, sobretot els professionals de la ràdio i televisió pública d'allà, i al final no ho van aconseguir. Així va ser de lo primer que es va fer. I en la privatització dels ingressos, perquè era un capítol d'ingressos, es comportava la fi dels estímuls als anuncis publicitaris en valencià. I normalitza més
un anunci de, fins i tot de preferents de Bancaixa en valencià, igual te convenç més que un anunci de preferents en castellà. Bé, jo de l'etapa del Consell d'Administració remarcaria dues coses. Una, un recau als partits polítics que tenen molts experts reconeguts en dret administratiu, en dret constitucional, en dret civil, en dret laboral, però en mercantil poca cosa. Poca cosa, i ahir ho van patir, perquè... més enllà dels comunicats, de les resistències, de l'intentar, el poder simbòlic que tenia aquell mini consell d'administració que es va quedar de la gent que es van quedar i que no vam dimitir, realment el que feien falta, on haurem pogut posar més pals en les rodes, era en un bon assessorament de mercantil, perquè a voltes un accionista minoritari pot bloquejar no sé quantes mil accions de la propietat. I això els mercantilistes ho saben, però nosaltres no teníem ni puta idea, jo soc periodista, valga la redundància, perquè periodista és aquell que sap res de quasi tot. I la segona experiència del Consell d'Administració fou, que sí que resulta positiva, encara que era una situació anormal, perquè era una radiotelevisió en procés de privatització i en procés de liquidació paral·lelament, que hi haguera membres que eren treballadors de la fàbrica, de la tele i de la ràdio, que estiguin en el Consell d'Administració. Per una banda, va facilitar la fluïdesa en el comitè d'empresa i en les seccions sindicals, de manera de poder fer un front comú per a dificultar tot el que es va poder els plans de la direcció en quant a la privatització dels continguts i els plans del govern després en la liquidació, però d'alguna manera també estar dins suposa també veure la empresa des d'una altra dimensió que no és a voltes la dimensió purament sindical, on pues, jo que sé, també han hagut etapes en què quan s'ha denunciat, escolta, que així n'hi ha gent que està cobrant i no ve a treballar, la resposta sempre ha sigut, o l'estàndard ha sigut, és que això és un problema de la empresa, perquè la empresa pareix que siga la gent que està gestionant la empresa, i la empresa resulta que és una empresa pública i la paguem entre tots. O sigui, estàvem pagant-li també als treballadors el salari a d'aquell o aquella que no venia a treballar. Per tant, el que n'hi ha és que, i no sé si en el projecte de llei que teníem pactat, el que tombaren a la oposició quan aprovaren el del PP per fer la SAU, estava contemplat, però bueno, en este sí que estava, que n'hi hagueren treballadors que poden formar part del Consell d'Administració, i en això l'experiència va ser positiva. A partir d'ací, més enllà de, a banda de lo que ha dit Salut, que no vaig a repetir en quant a intentar preservar tot el patrimoni que queda, hi ha una altra part, hi ha que intentar resistir en els multiplex, en els que n'hi ha, i si se'n pot assegurar un altre, millor que millor. O, quan es tinga el poder, reordenar el caos que n'hi ha de l'Esteban González Pons, que encara continua sense executar la sentència del Suprem, i si podem fer-nos en un altre dels multiplexos, pues millor que millor. I ho dic per lo següent, perquè ara quan t'enllace en la dimensió de la empresa o de la casa, d'alguna manera això s'explicarà. Però estava en el marc jurídic. Bueno, pues lo primer, caldrà una llei que si més o menys està pactada, lo millor caldria reajustar-la, posar-la al dia i tramitar-la per la via d'urgència o el que sigui, tindre un marc legal. En paral·lel, no descarteu el que més enllà de la llei, que jo crec que no hauria d'haver de baixar fins a detalls que també són aberrants. Per exemple, en el Consell d'Administració, quan es discutia, bueno, discutíem els mateixos, quan es discutia el contracte programa, que la Generalitat mai va complir, perquè la nova tele continuava endeutant-se perquè la Generalitat no abonava mensualment els diners que havia d'abonar, i si no ho abonava, per a pagar nòmines i per a pagar els materials, etc., hi havia que acudir al crèdit. I, per tant, a final d'any, pues, havien clavat ja 100 milionells d'endeutament a finals de l'any passat. En aquest contracte programa,
que obeïa era al model de televisió pública que ara tornen a publicitar és de la PAV, és de les produccions audiovisuals valencianes, que paral·lelament, a més de rebanyar el plato, que dic jo, en els fons del Consell que està donant per a l'audiovisual, els productors, des de l'Alqueria Blanca i companyia, estan venent com hauria de ser la nova radiotelevisió pública. El model no és nou, ja el tenien redactat, el tenien confeccionat, i la Rosa Vidal els el va comprar tot senceret, en una única excepció, que la externalització, que la PAP, diguem, ho acotava per a ells, per a la producció valenciana, entre cometes, en el cas de Rosa Vidal ho va adjudicar tot fora. Els tres o quatre paquets que n'hi havia varen ser tots per al nebó de la Cospedal, que tenien que, o del marit de la Cospedal, que tenien que capitalitzar la empresa. Com que no li ho van adjudicar, al poc de la empresa va fer aigües, va entrar en concurs de creditors. Però bueno, el model ICE, que és el que ara continua promocionant els productors audiovisuals, com se diu això, la PAM? Productors audiovisuals valencians i de les Jons. Bueno, ja ho sé que no forma part d'això, però bueno, la PAP, les de l'Alqueria Blanca i companyia. Ja estava inventat i continuen inventant-lo. I ara vaig a la dimensió. Quina és la dimensió del sector privat? El sector privat, en aquest cas la PAP, diu vostès facen el nodo que hagin de fer, la televisió pública, de proximitat. La paraula proximitat és una paraula en trampa, perquè proximitat n'hi ha qui entén, doncs això, el bou embolat, les falles, el crim de rigor, la inauguració del pantano i quatre coses més, i això és la proximitat. I després tot lo de més és, o sigui, tot l'altre contenidor que de programes, concursos, sèries, coproduccions, el que siga, tot això ja s'encarreguen ells, que naturalment no faran produccions com El cor de la ciutat o El amar en tiempos, El amor en tiempos revueltos, ni tan sols comprarien frijolito en la versió de local, no? Ja s'encarregarien de dir, bueno, pues això, en això, pagant salaris de misèria als actors, als tècnics, als realitzadors, etc, etc, jo m'enduc la part del lleó, en això ja visc, i els valencians ja tenen el nodo i l'Alqueria Blanca per descomptat. I això és el model de la que estan col·locant, i és un model, diguem, que no és difícil de vendre. Per què? Perquè quan entren el nou govern, suposant que caiga el Partit Popular i no puga pactar, bueno, primer suposant que ja és que en eleccions, que jo tinc les meves reserves, Ignacio diu que no, però si n'hi ha eleccions, si n'hi ha, ai, és que és molt fort que no n'hi ha eleccions, mira si era fort que tancaren Canal 9, i l'han tancat, mira si era fort que, i mira que, bueno, bé, suposem que n'hi ha eleccions el quart diumenge de maig, i va i el PP no pot formar govern, i resulta que l'esquerra va i no la caguen, i va i, que també és molt probable, resulta que es posen d'acord i fan un govern. Molt bé. Automàticament, la llista de damnificats li pega tres voltes a la ronda de circunvalació del 5. És la tele, però és el metro, és l'ensenyament, és la sanitat, són els dependents, és el no sé què, és, bueno, és salvar els mobles. Diu, i la tele, bueno, pues, o la tele la considerem un servei públic igual que l'educació o que la sanitat o que el no sé què, perquè si no n'hi ha tele, lo de la llengua, els de la loca Acadèmia de Mercenaris podran fer 33 vocabularis ad hoc. Els de, jo què sé, els escriptors podran i els poetes podran fer lo seu. Els llibres estan pràcticament condenats i les editorials aniran rere. Però el valencià sense mitjans audiovisuals no s'aguanta, no s'aguanta. Podem creure-m'ho seu o podem no creure-m'ho seu. Però això és així. Que no volem la tele? Vale. Podem tindre la tele de la senyorita Pepis, que és la que volen els productors privats, o podem fer una tele de servei públic com la volem. Què pot ser? Pues pot ser una minifè de Sagunt per a que atenga tot el País Valencià, o pot ser un hospital que atenga a tot el País Valencià. Això què vol dir? Si és la minifè, serà el mininodo en les festes i bous i no sé què i ni sé quantos, i tot lo de més ja ho subministrarà la empresa privada. Si és l'hospital, pues, bueno, pues, també tindrem la ressonància magnètica, haurà de ser nostra,
i no haver-la de llogar, perquè crec que n'hi ha un aparell de ressonància magnètica en el clínic, i això és com el famós piano de Televisió Espanyola quan era en blanc i negre, que cada volta que hi havia que fer un programa de continuïtat llogaven un piano i el pianista. Al final de la correguda, quan vam fer les primeres auditories en els anys 80, s'haurien pogut comprar més pianos que els que feren n'hi havia en les Olimpiades de Chicago, allí interpretant Albert Stein. Bueno, pues, o ens ho plantegem en sèrio i dimensionem una tele, necessitem això, hem pogut salvar tal, tal, tal i tal, i també això, i, o si no, farem la tele de la senyorita Pepis. Jo també vull neutralitzar algun esforç. Dius, tindre dos canals no és més car que tindre en uno, i tindre tres canals no és tres voltes més car que tindre un canal. En la ràdio, per exemple, un dels experiments que va eixir bé quan estava en el Consell d'Administració, que bueno, a l'enemic ni si li havia passat pel cap, era que podia una emissora que es deia Sí Ràdio, que era Ràdio Fórmula, allà no necessitava personal, era anar enxufant allí la música 24 hores diàries. Bueno, pues aquesta música, que era la del mercat anglosaxó, la que te col·loquen habitualment, pues, vam dir, pues, ixa, que siga només de música generada en el País Valencià. Cançó, rock, jazz, cant d'estil, el que siga, segons l'hora, i això, bueno, pues això va funcionar. Dos mesos escassos, però va funcionar. Això no era més car que mantindre la Ràdio 9, el canal generalista, i després el Sí Ràdio. Vull dir, i això aprofita també per als altres. Vull dir, necessitem un canal pata negra, un canal pata negra, que seria el referent, aquell que té l'informatiu de referència de la nit, està fet per periodistes, no per gent que vol ser famosa, està fet per gent que aprofita, diguem, l'experiència, que això és una altra, diu, qui ha d'estar? Bueno, pues sí, abans, més enllà del que comentaves tu, del centre de formació per a millorar lo que sigui, la qualitat de la gent i adaptar-se a les tecnologies i tot el que sigui, en algun moment hi haurà que fer això que han fet totes les empreses, transferir el coneixement de les generacions que han estat més rato davant dels aparatells, davant de les càmeres, en els llums, en la realització, i etcètera, etcètera, o en els secrets de dir, mira, pregunta d'esta manera i no preguntes de l'altra, perquè si no es te va contestar això, has d'ensenyar-li a la gent que acaba d'eixir de la universitat, que està fent-se la beca o està en el contracte de pràctiques o el que siga, i això hi ha que garantir-ho. Per tant, qui ha de fer aquesta televisió? Pues en primera instància, aquella gent que ja té aquesta experiència en X anys de televisió, que ha passat unes oposicions, que encara que sabem que totes les oposicions tenen un percentatge de truculència, però bueno, al final és la garantia que n'hi ha, i saps que en un percentatge alt la gent que ha hagut d'acreditar uns mèrits i uns d'això. Vale, pues, en quant a dimensió, ixa, hospital minifè o un hospital conseqüent. Informatius, desgovernamentalitzats, bueno, és la paraula màgica. La tele ha de ser desgovernamentalitzada, i això no impedeix l'accés social o l'accés del debat polític o l'accés de la societat. Com? Pues a través de programes concebuts en uns estàndards que es pareixen allí, en el centre de producció, i no en la iniciativa privada. Que després la iniciativa privada se'n beneficiarà. I en això, pues, bueno, recorde, està tot inventat. El Departament de Nous Formats de TV3 és el que ha fet Polònia, Cracòvia, Caçadors de Paraules, que després així fou Trau la Llengua, etc etc etc. I bueno, en quant a produccions i de dramàtics i de sèries i tal, no és l'Alqueria Blanca. Si la llei defineix un model de televisió ajustat a quina és la societat valenciana que volem, si volem una societat valenciana moderna, i la llei ha de garantir això, i els mecanismes de control i de fiscalització han de garantir això, l'Alqueria Blanca no entra ahí. Entrarà un altre tipus de dramàtic, serà el cor de la ciutat, serà el que sigui, però no podem somiar en la barraca de Blasco Ibáñez, en tot allò que ens va desaparèixer, ai, que bé, que bonic queda el Palmar, i mira el carro, mira que no... No, no? Perquè això és el Cròniques d'un poble, de la tele en blanc i negre, que era, encara defensava el Fuero de los Españoles. Pues l'Alqueria Blanca és precisament això. O sigui, que desmitifico, era el programa més popular, però ja no li val.
I res, me guardo després pa... si n'hi ha més. Manolo, li canvies el lloc a Monzo per a que parle. Ell és director, guionista i productor. Ha treballat de guionista en Ràdio Televisió Valenciana durant uns anys i també fora de Ràdio Televisió Valenciana i per a Ràdio Televisió Valenciana com a guionista, com a productor i també és director i ha sigut president de l'Associació de Directors de Cinema Valencians. Per tant, jo crec que la seva visió és molt interessant per no pensar únicament RTVB com una empresa amb una plantilla que compleix un servei públic, que ho és, sinó també que pot generar una indústria audiovisual autòctona valenciana que és molt important per a la cultura del nostre país i també per a l'ocupació. Quan se tanca Ràdio Televisió Valenciana sempre dèiem se'n van 1.600 treballadors que estan treballant en la casa i vora 4.000 que depenen en el sector de l'impuls de Ràdio Televisió Valenciana. Si s'haguera fet bé segurament no serien 4.000, serien molts més i d'això és el del que estaria bé que ens parlarà Monzo. Bueno, se me sent, sí. El millor de parlar l'últim és que ja s'ha dit tot. I... No, t'hi queda. Sí. I estic, bueno, estic d'acord en molt del que s'ha dit així, però també pensant, ficant-me una mica del costat de la gent que s'està escoltant, a mi que forme part del sector, que he treballat dins de Canal 9, fora de Canal 9, i que porta més de 20 anys coneixent el sector valencià i treballant i barallant-me des de l'Associació de Directors, ara, per exemple, dins de la plataforma de l'Audiovisual Valencià, que ara vos parlaré d'ella, ja em resulta complicat entendre el que està passant a l'Audiovisual Valencià. Així que em pregunto si la gent de fora ho entén o no ho entén. Vull dir, quan els parlem de multiplex, els parlem de TDTs, els parlem de les barbaritats que ha fet este de les TDTs, el Pons, la gent sap de què estem parlant? Jo crec que no, sincerament. La gent el que sap és el que li ve per els mitjans de comunicació que consulten habitualment, ràdios i televisions nacionals, principalment ràdios, algun hi ha que llegeix el diari, i per el diari o per les ràdios o les televisions el que els arriba és el discurs oficial, no? I el discurs oficial, com ens ha comentat Manolo, és que l'altre dia van entrevistar al president de la Generalitat en la SER, li van preguntar per què havia tancat Canal 9 i va tornar a dir el mateix que sempre va dir, que l'havien tancat perquè així n'estalviaven diners per a sanitat, per a dependència, etc, etc. El periodista no el va repreguntar. I això és la resposta que es va quedar i això és el que la gent es creu. Però és que, a més, si porten 15 anys desprestigiant la televisió, aprofitant els diners públics de la televisió per a pagar una certa quantitat de carreres polítiques personals per a Madrid, el mateix Saplana, o sigui, la seva carrera meteòrica al Ministeri de Madrid, és per la quantitat de diners que va recaptar per al PP i la meitat d'aquests diners venien de Canal 9, la quantitat de favors personals que va pagar a amics, empresaris, o sigui, la quantitat d'empreses que ha capitalitzat els diners públics valencians, d'empreses de fora de València, la gent no se ho creuria, però és que la gent no ho sap. O sigui, aquesta informació no està en el carrer. La informació que està en el carrer és que Canal 9 era molt dolenta, i és veritat, i era molt dolenta perquè ells van voler fer-la molt dolenta, estava molt mal gestionada, i eren ells els que la gestionaven, i la gestionaven malament i després el seu discurs era és que el públic no se gestiona bé, el públic és deficitari, no vosaltres sou els deficitaris. I quan diuen, i si avui dia preguntaran a la gent si la gent vol que es torni a obrir Canal 9 o si està ben tancada, segurament la majoria de la gent diria que està ben tancada. De la mateixa manera que quan tornen les eleccions, igual com en les darreres eleccions europees, tornaran a treure majoria. O sigui, és que són el partit més votat. I jo estic dins del sector, clar, jo conec totes les trapasseries que han fet i totes les barbaritats. I em pregunto com pot ser que la gent... Clar, és senzill, és que no els arriba la informació. En això el que vull dir és que nosaltres ara estem plantejant-nos així el nou model de televisió. Dins d'aquesta plataforma de l'audiovisual de la que vos he parlat, estem treballant
molt la consciència i deixant-nos moltes hores del nostre temps personal, no només en reunions, sinó també en preparar informes, en fer estudis, etc. Perquè volem a l'octubre donar una sèrie de respostes, no?, a les preguntes que es plantegen sobre la nova televisió, sobre el nou sistema audiovisual i comunicatiu públic de la Comunitat Valenciana, etc. Però jo me pregunto moltes vegades, i aquest treball on arribarà si la gent no està del nostre costat? Si la gent no té la informació suficient com per a pensar que efectivament la televisió pública és imprescindible. Així que jo pense que està molt bé que fem aquestes reunions, és el moment oportú també per a plantejar-nos com volem que siga la televisió, però una feina encara més important és fer una didàctica pública cara al conjunt de la societat de per què pensem que és necessària una televisió pública. La gent ha d'estar del nostre costat. O sigui, és la gent del carrer la que ha de reclamar la televisió. Perquè si la reclamem nosaltres, estos ho tenen molt senzill per eixir als mitjans de comunicació i dir no, és que són quatre matats que s'han quedat sense feina, el que estan dient de la gent de Canal 9. Estos estaven fent una televisió que no valia res, els han tirat al carrer i, clar, com s'han quedat sense feina, com els altres milers de treballadors d'altres empreses s'han quedat sense feina, per això volen la televisió. Però fixeu-vos quina televisió feien. No, no, la televisió és la que feu vosaltres, que esteu al poder. Vos he dit que vos parlaria del tema este de la plataforma. Després del tancament de la televisió, la gent que va quedar fora de televisió, els treballadors, van muntar dues associacions, plataformes, una era Mil de Nou i l'altra més ampla, que intentava bastir també a treballadors del sector privat, que també veient que es tancava la televisió es quedaven sense aquest motor necessari per a la seva feina, que es deia Atrau. Primer, junt amb molta gent del sector privat, jo que formava part de l'associació de directors, encara estic, de l'associació de productors independents, que no té res a veure amb la PAP de la que parlava Manolo, i que ens han significat molt durant els anys lluitant per el sector audiovisual, vam estar en principi en la plataforma aquella de defensa de la televisió per a que no es tancara, però quan es va tancar es va decidir muntar una plataforma pensant ja en la reapertura de la televisió, no? En la refundació de la televisió, no només de la televisió, sinó dels mitjans audiovisuals públics i de com volem nosaltres que siga la televisió. Jo, de fet, duia aquí uns apunts, els temes en els que estem treballant, les consideracions pràctiques de com s'hauria de muntar la televisió, tots aquells temes del que parlava Manolo, no? Que si volem una televisió gran o més menuda, etc. N'hi ha qüestions de les que no hem parlat aquí que crec que n'hi ha que tindre en compte per als anys vinents, que és de tot el tema de les noves tecnologies, el treball en xarxa, l'aprofitament d'internet per a la televisió, etc, etc. Però tot això són qüestions pràctiques que jo crec que n'hi ha gent molt preparada des de l'àmbit tècnic, periodístic, empresarial, etc, que són qui ens donarà uns models, no?, en els que haurem que triar i sobre els que haurem de debatre. I, de fet, això és el treball que estem fent en la plataforma ara. A mi el que em preocupava més, sentint tot aquest discurs, és que veig que la gent que estem en la taula tenim molt clar, no?, d'on venim, el que hem patit, les qüestions que hem passat, però jo me pregunto, em torno a preguntar-me, si el públic en general està del nostre costat i ho sap, o si som només uns quants els que estem interessats, ens reunim en petit comitè, com estem així, i després farem una proposta a la ciutadania que mirarà cap a un altre costat, perquè dirà, puf, ja estan una altra vegada fotent amb això de la televisió. Jo quan tinc l'oportunitat d'explicar-me davant d'un grup de gent d'aixina, aquí hi ha alguns que ja han sentit el meu discurs 50 vegades i estaran avorrits, però com sempre pense que n'hi ha algú que no el coneix, vaig a explicar-vos una xicoteta anècdota que diu molt de la importància que tenen els mitjans de comunicació, els mitjans públics i sobretot un mitjà com Canal 9 o com la Televisió Valenciana, que té un vehicle únic de comunicació que és la llengua i que de fet era l'única televisió que mal que bé utilitzava la nostra llengua, no? Nosaltres en l'Associació de Directors l'any 2002 vam organitzar, som membres de FERA, que és la Federació Europea d'Associacions de Directors de Cinema.
I en aquella època el president de l'associació era Manuel Gutiérrez Aragón, director espanyol, i ens va demanar que organitzàrem així la reunió bianual de l'associació de la FERA, de la Federació Europea d'Associacions Directors. Vam fer un esforç molt gran, vam treure diners d'institucions, etc., però vam aconseguir organitzar la reunió a València, vam dur més de 40 representants d'associacions de directors de tota Europa, no només de la Unió Europea, sinó també dels països de l'Europa de l'Est, de països que no estan dins del mercat comú, no? I la nostra intenció, bueno, i el treball que vam fer durant els tres dies que van estar així va ser tota una anàlisi de les polítiques europees de suport a l'audiovisual, tant de la Unió Europea com del Consell d'Europa, i intentar fer les nostres propostes cara als nous programes que havien d'eixir, que eren el programa Media 2. Bé, la qüestió és que els directors d'Europa de l'Est ens van comentar que països com Polònia, Hongria, la mateixa Rússia, no? Abans de la caiguda del mur de Berlín, tenien un sector audiovisual públic potentíssim. Clar, tot era públic en aquests països, però tota la comunicació audiovisual era pública, les televisions eren públiques i tot el que produïen ho produïen elles, però és que a banda eren països que feien molt de cinema i un cinema de molta qualitat. Allà no veien pel·lícules americanes, només veien pel·lícules soviètiques o es compartien les pel·lícules entre els diferents països, no? Però, per exemple, Polònia tenia una producció equivalent a lo millor a la d'Espanya. En aquella època produïen 80 pel·lícules a l'any, n'hi havia de millors i de més roïns, però eren pel·lícules amb molta qualitat tècnica perquè els professionals eren professionals molt ben preparats. Quan va caure el mur de Berlín, mentre els països d'Europa Occidental estaven pensant a veure com reaccionar i què feien amb els nous països que volien entrar en el capitalisme, els Estats Units, de la nit al matí, va aterrar en aquests països, va començar a parlar amb els directius dels governs i els va proposar acords econòmics bilaterals que semblaven que eren molt, molt productius per a tots aquests països. Clar, eren països molt empobrits, que de cop i volta arriben els americans oferint-los milers de milions de dòlars per a invertir en infraestructures, en millores socials, en construcció d'hospitals, carreteres, etc. Dins d'aixòs acords bilaterals n'hi havia una condició que els americans no volien negociar. Per a ells era innegociable, que era l'audiovisual. Estos països tenien prohibit invertir un sol euro o un sol dòlar de diners públic en producció audiovisual. Sí que podien mantenir les televisions, perquè clar, de la nit al matí no podien tancar les televisions públiques i que sorgiren les televisions privades, però de la nit al matí sí que van deixar de fer 80 a no fer cap pel·lícula en diners públic. Fins a aquest moment tot el cinema era públic i es feien diners públic. I aquests professionals es van quedar sense faena, molts d'ells van tindre que emigrar, com ens està passant així també, i l'únic país que els va ajudar i que va invertir diners i que es va ficar les piles així una miqueta de pressa per poder ajudar-los a fer alguna pel·lícula va ser França. A partir d'ahí és quan van començar nosaltres a veure les pel·lícules de Kieslowski rodades en francès, per exemple, no? Què va passar? Els americans van anar a aquests països a produir cinema de molta qualitat però molt barat, totes aquestes pel·lícules de Missió Impossible, etc., que estan rodades en Budapest, són d'aquesta època, una època en la que de sobte tenen una mà d'obra baratíssima, molt professional, de molta qualitat tècnica, però ja comencen a fer el seu cinema. En aquest acord bilateral d'injecció econòmica, els americans, com a regal, no? Com a postdata, els van regalar, són així de generosos, a les televisions públiques d'aquests països milers d'hores de producció americana de cinema anterior als anys 80. Cinema i televisió, i sèries de televisió. Aquesta gent que sabia que fins a aquest moment per a veure una pel·lícula de Spielberg que a lo millor havien de reunir-se en cineclubs així més o menys erudits, no? I una còpia que havien dut sense subtitular de no sé on, de cop i volta ho tenien tot això en televisió gratis.
van passar de produir el 100% de la televisió pròpia a no produir cap ficció per a la seva televisió. Tota la ficció va començar a ser americana. Als 2 o 3 anys, totes les empreses noves que hi havia en aquests països eren McDonald's, tendes americanes, etc. Els americans saben que si ells invadeixen amb el seu audiovisual, el resultat és que van a crear nous hàbits de consum, van a crear noves costums, nous estils de vida. Estan venent el seu model. Exactament, es diu colonialisme, però és un colonialisme teòricament pacífic, diguem-ne, no? Clar, aquests països no es van enriquir gràcies als diners americans. Tots aquests diners es van convertir en clients del model de vida o de l'estil de vida americà. I això és la importància que té l'audiovisual, no? Això és la importància que té el que tu sigues capaç de contar les teues històries des del teu punt de vista, perquè segurament ho retrataràs amb la teua gent, amb el teu estil de vida, amb els teus hàbits de consum, amb el teu territori, etc. Doncs això que és tan senzill d'entendre i que quan li ho expliques a la gent del carrer ho veu clar i ho entén, els nostres representants polítics o els responsables de la televisió no ho han entès mai. Jo que m'he mogut pràcticament 3/4 parts de la meva vida professional fora de la televisió, perquè jo també vaig treballar a Canal 9 fins al 96, he patit el que no està escrit per a poder treballar amb la televisió valenciana. I és que la televisió, des de dins, ens veia al sector privat, professional o empresarial valencià com a enemics, excepte a 3 o 4 casos puntuals que eren col·laboradors necessaris de la debacle, no? Nosaltres, per exemple, vam lluitar des de l'Associació de Directors perquè es fera ficció en la televisió, que es fera ficció valenciana. La primera ficció que es va fer van dur empreses de fora per a que la feren. Quan per fi vam aconseguir que feren pel·lícules de ficció, els mateixos productors afins al poder se negaven perquè deien que això no era un negoci. Clar, el que no entenen és que el negoci va molt més enllà d'invertir uns diners i recuperar aquests diners. El negoci va també en consolidar tots aquests beneficis col·laterals que venen amb l'audiovisual. O sigui, la televisió valenciana amb el servei públic no l'hem de mesurar només, que això és una altra trampa comunicativa del PP, no? Ara ens parlen, no? És que si fiquem diners, la televisió són diners perduts, no senyor. La televisió és la televisió pública és una inversió i com a tal inversió porta un benefici. Però no ens enganyem, aquest benefici no és un benefici econòmic directe de que en el teu balanç comptable a primers d'any fiques 100 milions i a finals d'any traus 105 i has guanyat 5 milions, no. A lo millor tu no recuperes aquests diners directament, però els recuperes de moltes altres maneres. I a la llarga és una inversió beneficiosa, segur. El primer benefici, el manteniment de la llengua. Qui pot comptabilitzar econòmicament quant costa que existisca o no existisca el valencià? Què té darrere el valencià que pot comptabilitzar-se econòmicament? A banda de tota l'educació, tota la producció literària, totes les empreses que estan al voltant de la creació de llibres, de la comunicació en valencià, n'hi ha una teoria ecològica que es diu Factor 4. Esta va ser, són tres investigadors, dos americans i un alemany, que l'any 96 el Club de Roma, que són estos que s'inventen l'economia, els van demanar un informe sobre la economia sostenible, diguem-ne, no? Sobre com se podia conciliar ecologia amb economia, perquè n'hi ha moltes veus, que igual com diu el PP, que no és viable una televisió pública, que diuen que no es pot conciliar creixement amb ecologia. Esta gent va demostrar, i ho va demostrar quasi matemàticament, que es pot avançar el doble, vull dir, podem tindre el doble de beneficis invertint la meitat.
I el que van fer ells era simplement agafar tots els supostos econòmics que tenien que veure amb l'ecologia, la generació d'energia, la mineria, no? L'extracció de béns, etc., i els van quantificar econòmicament. Clar, això són coses que no se fan normalment. Quan tu muntes una central nuclear, la central nuclear costa una barbaritat de diners i a partir d'ahí se fiquen a vendre el quilowatt a tal preu. Però no estan comptabilitzant quan els costarà després desmantellar aquesta central nuclear. No estan comptabilitzant quan costen les investigacions o quan, que te duran a veure com pots manipular els residus, l'emmagatzament dels residus, el tractament dels residus per arribar a fer-los innocus. Si tot això ho comptabilitzaren, el quilowatt hora l'haurien de vendre a milions d'euros. Bueno, en el nostre cas, en la televisió és el mateix. Nosaltres anem a invertir una quantitat que segurament serà ridícula al costat del benefici que es pot traure per tindre una televisió pública. I el benefici és un benefici cultural, per descomptat, de protecció de la llengua, però és un benefici de vertebració social, és un benefici que ens pot fer que ens coneguem millor els valencians, que coneguem millor el nostre veí, que coneguem el nostre territori. És que la gent de 16 anys se sap tots els carrers de Manhattan, però no sap on està Alcúdia de Veo, saps? O sigui, el que vull dir és això. Jo pense que tot aquest treball que estem fent ara és un treball necessari. Tota la part tècnica i totes les taules que fem per a definir concretament quant costa, quanta gent, etc., ho haurem de fer i ho hauran de fer també els tècnics. Però el que a mi em preocupa, el que jo vos convido també a que fem extensiu, és la didàctica per a que la gent del carrer siga conscient de que una televisió pública és necessària, perquè si no tenim el suport de la gent del carrer no la tindrem. Per últim, parla Andrés. Tots sabem que hem de començar per una nova llei de Ràdio Televisió Valenciana. Ell és el que pot parlar-nos dels aspectes legals i de la resta de qüestions des de l'àmbit acadèmic. Gràcies en primer lloc a Esquerra Unida per haver-me convidat. Jo vaig a parlar, encara que formi part d'un grup de gent que des de la universitat, des de fa uns anys, sense saber què anava a passar tot això, treballa en qüestions de regulació de mitjans de comunicació a partir exclusivament de les meves idees i ocurrències. No? I un poc, com parla de l'últim, i s'han dit moltes coses, i pot ser jo no estiga d'acord amb totes, vaig a començar marcant dos idees. No? La primera, a partir de coses que ja s'han dit, i és que és aquesta idea de s'ha d'aprofitar el que hi havia. Al meu parer, no. I jurídicament, o sigui, en general, no. I jurídicament, ni bojos. Jurídicament, el que hi ha és kriptonita. I has d'allunyar-te el més possible. De manera que haurem de tindre tres. No? Ara n'hi ha dos zombis per ahí, no? Dos RTBBs, una que era l'ENS RTBB, que com no el poden liquidar perquè tenen un deute que no tenen diners per a liquidar-lo, encara està ahí. I després està RTBB SAU, que també està en liquidació. Doncs tindrem tres, si cal, però jo ni per moltes raons. Funcionals, per no trobar coses estranyes, pragmàtiques, perquè si gastes alguna de les dues que n'hi ha, sobretot si gastes la segona que n'hi ha, aleshores has de gastar-la a tots els efectes i legalment, per exemple, has de reincorporar els treballadors. I siga de la senyorita Pepis o la minifer de Sagunt o no, no se poden reincorporar tots els treballadors, ni per raons quantitatives ni per raons qualitatives. Perquè si s'obri una nova retribució valenciana ha de ser amb els treballadors que siguen, que no seran 1.500 ni 1.600, i els que siguen, siguen 300 o 400 o 500, hauran de ser triats d'entre els extreballadors de retribució valenciana i de nova gent, tractant de triar els millors possibles. I part dels millors seran gent que estiga ajustat a retribució valenciana i part dels millors seran gent de fora. Però el que ens cal és que estiguin els millors. I els millors no tenen per què ser els que estan ja dins. I si tu agafes l'estructura jurídica d'abans, estàs nugant-te a haver de comptar amb el que hi havia allí, també treballadors.
Segona qüestió, que és molt important, jo crec que d'això no som molt, o no he sentit que siguem molt conscients, l'únic que un poc salut. És a dir, la decisió entre minifè i macrofè, que les macrofès, recordem també a qui li agraden, no és una decisió lliure. És a dir, estem on estem, anem cap a on anem. Pot ser no hi hagi eleccions, però si no n'hi ha eleccions, serà perquè el desastre i desgavell des de molts punts de vista, essencialment econòmic, portarà a un tipus d'intervenció hard. No? Nosaltres ja tenim des de fa molt de temps una intervenció soft, que en el fons té nugar de mans i peus al govern valencià, menys per el govern valencià té d'autònom el que jo de bisbe, és a dir, el senyor Fabra és un senyor que és un encarregat. No? Això sí, amb un cotxe oficial guai, bandereta, no? I un palau per a fer rodes de premsa i tal, i té un marge de maniobra, si no el veuen molt, per a fer alguna trapisseria, que seria, però en el fons per a les coses essencials està nugat de mans i peus. De manera que, vull dir, intervenció soft ja en tenim, però podem acabar tenint-ne hard, i si tenim hard ja veurem. Però el cas és que el fons de tot això és que no hi ha diners i no van a haver-ne. De manera que, per a fer la nova Ràdio Televisió Valenciana, hem de partir d'aquesta base. No hi ha diners. No hi ha diners. Tot el que es faça ha de ser, i ho dic en el bon sentit, cutre. És a dir, hem de tractar d'aconseguir fer el millor possible amb uns mitjans que seran cutres. Diners que seran pocs. És a dir, tota aquesta creativitat que diem que tenim els valencians, que el sector valencià té, que mai s'ha aprofitat, tal, doncs ara és l'ocasió perfecta. Perquè o és així o no és. I d'això, jo crec que convé començar a ser conscients. I això connecta amb una altra qüestió, perquè l'experiment aquest del tancament de la Televisió Valenciana té un avantatge, i és que ens posa al davant amb una situació que és un experiment natural molt interessant, i connectava amb el que deies tu, Ades, i és, passa alguna cosa perquè no hi hagi una Televisió Valenciana pública? Hi ha hagut algun cataclisme? Veieu al carrer una gran preocupació? No, és que jo estic a casa i no puc connectar amb el telediari, amb les notícies de Lluís Motes. Estic fotut. O sigui, veieu aquesta preocupació? Veieu el drama per ahir? Veieu els xiquets ahir patint pel carrer perquè no podien veure els dibuixos animats en Canal 9 que teòricament fa 3 o 4 anys hi havia? Perquè és que la bola del drac és de fa 20 anys. És a dir, què passava fa 3 o 4 anys? Aleshores, següent idea, compte, que probablement el que hi havia, i en això jo li dono la raó al senyor Fabra, el que hi havia no era necessari, ni es justificava com a servei públic. No feia res, res que justificara la despesa pública brutal des d'una perspectiva de servei públic. I per això la gent no troba a faltar el que hi havia. Aleshores, per a fer una tele, haurem de fer alguna cosa que siga radicalment diferent, que s'hi servisca. Anem a tractar d'identificar quines podrien ser les coses que sí són necessàries des d'una perspectiva de servei públic. Però partint de la base que ha de ser molt barat. Aleshores, jurídicament, per emmarcar jurídicament i tractar d'anar ràpid, possibilitats legals i de finançament. Bé, tenim la gràcia ara que el marc jurídic espanyol per fi s'ha liberalitzat en aquest sentit i podem fer pràcticament el que vulguem. Dic pràcticament perquè el govern valencià, que està especialitzat en xafar xarcos, no?, ha anunciat ara una provisió de servei públic contractant amb Televisió Espanyola unes hores, i dius, té mèrit que de les moltíssimes opcions legals que tenen ara per a fer les coses i que siga legal fer una producció audiovisual pròpia, hagin triat l'única que no és possible legalment. I dius, és això? I així vaig a fer una xicoteta digressió. O sigui, els serveis jurídics de la Generalitat, jo no, bueno, sí que sé què fan, més o menys, però o sigui, les crítiques, en part probablement justes, que han rebut històricament els treballadors de la Televisió Valenciana dient, què? Tots aquests anys on estàveu? Qui deia alguna cosa? Així ha passat de tot i ningú alçava la veu i tots tragàveu, o almenys una majoria tragava. Doncs, aquestes crítiques, ja dic, probablement molt justes, caldria començar a pensar, els funcionaris de la Generalitat Valenciana on estaven? O on estan? Els
i això se us conec més de prop, l'advocacia de la Generalitat Valenciana on està? És a dir, tot aquest seguit de barbaritats jurídiques amb sentències reiterades que els condemnen, no ja per furtar o tal, això ja m'és igual. O sigui, per fer les coses malament, això com és possible? No? Doncs ara igual. No? Ara, amb la televisió, tu podries fer una televisió nova, fer-la amb un servei públic potent, tu, fer-la amb moltes externalitzacions. Tot això és possible legalment, és una qüestió de decisió. Pots contractar amb les televisions que n'hi ha programes de servei públic i pagar-los, però el que no pots fer és donar-li la dita a una empresa, perquè Televisió Espanyola és, a efectes de la Generalitat Valenciana, una empresa. Tu no pots triar a dit una empresa i dir no, amb tu. No? Si tu vas a fer, vas a pagar programes de producció valenciana o el que siga, has de fer un concurs. I se presentarà a Televisió Espanyola i, si volen, altres empreses, com per exemple Mediaset o A3Media. És a dir, que té... però ja dic, més enllà d'aquesta qüestió, ara tenim obertes totes les possibilitats. La qüestió és, primera discussió, s'han de dedicar diners públics o no? Teòricament, hi ha la possibilitat que la Generalitat Valenciana decidisca crear una televisió comercial sense posar diners. Jo, amb tota la història aquesta de Canal 9, porto sentint molt de temps gent dient no, és que això seria rendible, és que això, ahir hi ha un nínxol de mercat molt potent, això si se fa bé donaria diners. Doncs jo sempre acabo pensant, xe, per què no fem una tele per guanyar diners? Legalment es pot, eh? És a dir, si la Generalitat Valenciana decidís demà fer una tele per a guanyar diners, sense subvenció pública ni un euro, es pot fer. I pot ser, seria una opció a considerar. Si es gasten diners públics, en canvi, no? I això ja és un altre model. Si anem a gastar diners públics, és a dir, anem a posar diners públics del pressupost públic, aleshores compte. Perquè ahir ja, jo, si no gasten diners, no tinc res a dir. Que facin una programació que siga competitiva i ja està. Però si es gasten diners públics, aleshores ahir ja sí que... el que deia jo abans, minifé, jo ho lamento, però minifé. I a partir de la minifé, a veure si anem creixent. Perquè el que li cal a Canal 9 és penitència, o a una televisió valenciana és penitència, i s'ha de demostrar la seva vàlua, perquè quan tu portes 20 anys fent-ho malament, després has de demostrar les coses. I per això has de començar a poc. La Unió Europea té un marc jurídic que diu, bàsicament, que si se posen diners públics ha de ser per a coses que tinguin la... configuració jurídica de servei públic. Això, en tots els sectors econòmics s'ha fet cada vegada més exigent, en el sector audiovisual encara és molt generós i pràcticament tot el que tu dius que és servei públic te ho justifiquen com a servei públic. Però en el futur hem de tindre en compte que normalment aquesta exigència que ha crescut en altres sectors econòmics acabarà també apareguent així. Aleshores, hem d'anar clarament a una idea de servei públic que bàsicament en altres sectors econòmics i acabarà traslladant-se al sector audiovisual és el que no t'estiga donant el mercat i siga socialment necessari és el que és servei públic. És a dir, si ho dona al mercat, si el mercat ho ofereix, no és servei públic. I si no és socialment necessari, no és servei públic. I així jo veig que hauríem de copiar el que es fa a l'estranger, però hauríem de pensar, jo recomanaria que la gent se n'anava a veure el que fan les televisions regionals alemanyes. Des d'una perspectiva espanyola, i ja no diguem valenciana, connectar amb una televisió regional alemanya pública és una situació pràcticament traumàtica. És a dir, és una programació minoritària, és una programació de reportatges, documentals, música, art, serveis informatius friquis, des de la nostra perspectiva, i des de la nostra perspectiva també fins i tot cutre. Aleshores, però això és el que és Europa. Per què? Perquè és el que no ofereix el mercat. Des d'aquest punt de vista també, penitencial, no? Jo per cert recomanaria canviar el nom. De fet, jo recomanaria canviar el nom al territori, no? Esto de Comunitat Valenciana ja, qualsevol empresa que estigués en la situació de la Comunitat Valenciana hauria contractat ja un equip de publicistes per a dir, no, això és tòxic, no? La marca aquesta és tòxica, no? I anem a canviar de nom i ens anem a dir d'una altra manera, no? Pot ser Espais Valencià una alternativa, evidentment és més simpàtica, però pot ser fins i tot ja hem de renunciar a valencià i buscar algun altre adjectiu per a la cosa, perquè i per a la tele és el mateix, jo no l'anomenaria Radio Televisió Valenciana. Estos continguts de servei públic, com els faria jo? Jo els faria tractant d'aconseguir coses barates i que no fas al mercat, anant micro i macro. Micro què vol dir? Micro vol dir
anem a aprofitar tota la producció audiovisual que tinga un mínim de qualitat i que siga molt barata, que estiga produint-se per ahir des d'altres àmbits. Per exemple, les universitats tenen unes teles i unes ràdios cutres per ahir on els estudiants fan pràctiques. Doncs els de últim curs que facin les pràctiques amb millors mitjans i d'una cosa més xula i tal, i que després amb els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, les coses que siguin millors, que se gasten per a la programació. I qui diu les universitats, estic parlant també de l'AFP superior, i jo amb les televisions locals públiques tractaria de fer també sinergies i tractar d'aprofitar pagant un poquet el que ells es fan per a partir d'uns criteris que tu identifiques les coses que tenen un nivell mínimament digne. I no has de tindre una xarxa de corresponsals a les comarques i poblacions valencianes. Has de gastar als professionals dels mitjans públics o fins i tot privats que n'hi hagi de tipus comarcal. És a dir, has d'estalviar i has de fer-ho molt barat i moltes sinergies. I macro. Ho deia Toni, és a dir, així l'àmbit lingüístic és el que és, per a fer producció audiovisual mínimament ambiciosa, jo ho lamente, però el tripartit o el quadripartit o el pentapartit o el caospartit que vinga, el triparti aquest, ha de ser valent, perquè per a fer el mateix que el PP, que és, no, és que si s'enfada la gent del PP, és a dir, i ser valent vol dir jo, corresponsals a l'estranger, doncs pues mira, que el de TV3 el paguem a mitges i és que de què estem parlant? I el de les Illes Balears. I si en un futur s'ha de fer un canal d'informació contínua, doncs mire vostè, podem fer-lo entre tots i amb desconnexions. I si hem de fer algun canal de dibuixos animats, pues el mateix. Té sentit que hi hagi un canal de dibuixos animats? Anem a fixar un estàndard i ja està. Ja dic, i això és a partir d'una reflexió jurídica sobre què és servei públic i com hauria de tindre sentit fer-ho a la tele. I l'última qüestió, i és molt important, que crec que així el dret té alguna cosa a dir, i és la qüestió de garantir la independència, perquè, clar, els serveis informatius, els deberes, són un nucli essencial per a que una tele pública de servei públic vertebrador tinga sentit, jo en això no tinc cap dubte, però, clar, com ho fem per a garantir la independència respecte dels polítics i de les dinàmiques partidistes. I així tenim, i es deia abans, ho deia Manolo, un reguetxic d'exemples de com fer les coses malament, això, som campions, record Guinness, no? Però clar, no és tan fàcil fer-les bé, perquè hi ha una tendència a considerar que és, no, fer-les bé és votem amb ve alta al Partit Popular i arriba la gent bona, la gent que fa les coses bé i que aleshores nomenarà a gent decent al cap de... Però clar, el problema és que l'ordenament jurídic ha de pensar i ha de treballar amb la hipòtesi que la gent que arriba no siga necessàriament tampoc bona, ni perfecta, ni meravellosa, o fins i tot amb la hipòtesi que d'ací 4 anys o 5 torni a guanyar el Partit Popular. I clar, és a dir, hem de fer unes regles que ens garantisquen que encara que no siguin les millors persones i les persones perfectes les que arriben, la televisió funcione bé i de manera no partidista. I així tenim un problema, i és un problema jurídic, és un problema de fons jurídic, que és que qui mana és que ha guanyat les eleccions i té legitimitat democràtica, i si els mitjans són públics els haurà de controlar la gent, i la gent mana mitjançant uns representants, que són els representants triats democràticament. Això és com ho fem. Possibles solucions. Primera, no, que els que manen siguin bons i col·loquen persones bones. Ja està, bé. A mi no m'acaba de convèncer. Segon sistema, que és més o menys cap a on anem, i és el de la proposta aquesta tripartita que es va fer al seu moment. Que és dir, no, anem a un sistema semblant al d'una cosa que jurídicament anomenem administracions independents, que és aquesta cosa del Banc d'Espanya, la Comissió Nacional del Mercat de Valors, que per cert no funcionen molt bé. Què és dir? No, anem a tractar de blindar més o menys a la gent que posem ahir al comandament per a que estiguen més garantits i aleshores no estiguen tan en deute amb qui els ha posat i seran més independents. Fins i tot això es fa de vegades dient és impossible cessar-los, llevat que facin pues, una comissió de delictes, perturbació mental severa, no? Però clar, has de demostrar la perturbació mental severa. O extendre el mandat més enllà del mandat parlamentari. No? Jo et domene per 6 anys, encara que el mandat parlamentari sigui 4, de manera que això te dona
moments en què està manant un tio que no és necessàriament de la majoria política. Això és un sistema i és més o menys cap a on anem. Això i controlat per un consell de l'audiovisual extern, que seria també plural, primera solució. Però jo crec que com estem en una fase en què en matèria de màrqueting hem de fer les coses radicalment diferents, hem de buscar la bellesa de la cutrez i hem de ser radicals, hauríem d'experimentar altres coses. Per exemple, quan nosaltres tenim clar que certs mecanismes de control són contramajoritaris, considerem positiu que això estigui controlat per l'oposició i no pel govern. El cas paradigmàtic són les comissions d'investigació, que a molts països, en els parlaments, les comissions d'investigació, com són mecanismes contramajoritaris de control del poder, s'entén que el control del poder no pot estar controlat pel poder. I les comissions d'investigació en Corts tenen una majoria de l'oposició perquè aquest control del poder sigui efectiu. Aleshores, seria possible entendre que un mitjà de comunicació públic en tant que vehicle informatiu i de control del poder ha de ser contramajoritari? I, en aquest sentit, es podria entendre que seria un sistema de control dir que la majoria del Consell d'Administració i qui nomeni el president siga l'oposició. És a dir, que ara que arriba el tripartit, quadripartit, pentapartit o el que siga, que nomeni el PP també el president del Consell d'Administració de Ràdio Televisió Valenciana. Dic, possibilitat. Per a garantir que aquesta nova Televisió Valenciana serà un element de control del nou poder polític. Possibilitat. Següent possibilitat, què és dir? Que siguin els treballadors. No? Anem a donar als treballadors, els trien molt bé. No? Hem de confiar en triar-los molt bé, primer problema, però vaja. I després triem els treballadors molt bé i diem que siguin els treballadors. Un règim de cooperativa. No? Cooperativa, això sí que funciona amb diners públics de subvenció tots els anys, però això es fa en altres àmbits. Per exemple, es fa a la universitat. La universitat rep uns diners públics tots els anys de l'Estat i funcionem amb un sistema cooperativista d'autogestió que nosaltres mateixos manem. Problemes d'aquest sistema? El problema d'aquest sistema és que en la universitat més o menys s'aguanta, o s'ha aguantat molts anys, ara ja està en crisi també, perquè no hi havia un contrast. És a dir, la universitat... les raons són dos. Primera, està comprovat històricament que és nefasta la interferència política en la universitat, com passa també als mitjans de comunicació. Segona qüestió, a la universitat s'aguanta perquè te diuen no, és que això és un saber especialitzat de gent molt bona i està seleccionada perquè ha fet una tesi, ha estat seleccionada i això garantia, donava una mena d'aura d'excel·lència que permetia aquest sistema. Si tu tens un contrast, com és la universitat privada o l'ensenyament privat, que cada vegada és més potent, això comença a fer crisi, que és el que li està passant a la universitat. El problema amb els mitjans de comunicació és que el contrast de mitjans de comunicació privats el tens ahir, i de fet són més potents que els públics. De manera que pot ser que aquest sistema tampoc no siga el millor. Com ho fem? Jo veig que aquesta és la gran qüestió, si volem un sistema públic de televisió potent i independent. I aquestes més o menys són les opcions. També hi ha qui diu, no, anem a fer com les empreses alemanyes, ja sabeu que les empreses alemanyes tenen un sistema, les empreses privades, de gestió, en el que a més dels propietaris hi ha una cosa que es diu cogestió, que és que els treballadors tenen una cosa que es diu comitè de vigilància, tenen ahí uns representants i hi ha una mena de participació dels treballadors, però això els ha funcionat als alemanys i no ha funcionat en altre país. I a Espanya, si s'ha fet algun experiment, no ha funcionat molt bé. Es podria tractar de fer algun sistema equivalent a aquest, amb un consell de participació, la societat civil, els treballadors... Però hem de tindre clar que aquest és el problema essencial. Jo, si haguera de dir per a on seria la meva recomanació tirar, jo faria, no totalment, però sí en gran part, contramajoritari el control respecte a la televisió pública. I fer-lo no totalment, sinó parcialment, és combinar aquestes dues coses. És a dir, donaria un pes igual a l'oposició i al govern i el desempat que fora amb un sistema de treballadors més societat civil. O sigui, fer una cosa rara, però em pareix essencial. Perquè l'experiència em diu que no ens tenim que fiar del govern per a aquestes coses. Bé, més o menys això és el que us volia contar. Gràcies per atendre fins aquí. Obrim un torn de diàleg. Jo sé que els que som membres del Consell Polític Nacional estem acostumats a estar fins a les 5:30 de la vesprada sense dinar, però la resta de persones normals segurament no. Així que si voleu fins a les 3, obrim un torn. Intenteu ser breus, per favor, perquè si no, no podeu parlar tots. Glòria.
Anem a veure, jo volia comentar algunes coses, a més de lo que s'ha dit, no? Per exemple, posem per suposat que hi ha eleccions, posem per suposat que podem votar fora al PP, però les eleccions autonòmiques i municipals no coinciden amb les eleccions estatals. Això ha de tindre en compte que hi haurà un any, si Rajoy no avança a les eleccions generals, on tindrà que haver com a mínim dues realitats. Allò que es puga plantejar a nivell del País Valencià i tots els entrebancs que es puguen derivar d'una política d'acoso i derribo des del govern central. O sigui, això és una cosa que tenim que tindre en compte. Una altra cosa, jo crec que quan nosaltres fem propostes, són propostes que nosaltres entenem des d'Esquerra Unida que tenen que ser transversals. No s'aprofiten soles per a la televisió valenciana, sinó per a altres àmbits. Per exemple, a l'àmbit de l'ensenyament, si no hi ha mitjans de comunicació públics en valencià, al final la llengua no deixarà de ser familiar i popular al carrer si és que algú juga alguna cosa que se faci en valencià en aquests moments. Doncs bé, jo una de les coses, i això en el sentit que proposava, que es proposava des de la taula, crec que una de les coses que hem de tindre clars és que fer televisió valenciana vol dir també derogar altres lleis. Per exemple, no sols tindre en compte lo de l'àmbit lingüístic, sinó també derogar una part de la LUEB que implica la caracterització de terres de domini lingüístic valencià i terres de domini lingüístic castellà. Si això no se deroga, serà impossible defensar la tele íntegrament en valencià. Això ho dic perquè totes aquestes coses van també més enllà de lo que és el marc d'una nova ràdio televisió valenciana, que jo sí que crec que cal fer-la. Segurament, com dia l'últim intervinent, tindran que ser, pues, malauradament, començant per la de la senyorita Pepis, no? Perquè no per ser maximalista sempre s'avança més. També estic d'acord en lo de fer una cosa que no sols des del poder se tinga el control. És cert que si nomenem, com sempre hem demanat, un Consell de l'Audiovisual, té que tindre capacitat normativa i sancionadora, perquè si no tampoc anirem enlloc. I per una de les coses que jo sí que vull alertar és d'esperits de parlar de sols professionals no polítics. Jo en aquest moment soc membre del Consell Valencià de Cultura i quan el Consell Valencià de Cultura estava gent com Berlanga, com tants o menots de la cultura valenciana, ningú escrivia una ratlla. Se posaven senzillament a prendre orxata i fartons una vegada a la setmana. Maticem, no? Perquè García Asensio és un músic, però fa exclusivament allò que li diu el Partit Popular. Què passa? Que per ser professional, enteneu-me, de la música, o Lluís Prades, que és un escultor, són menys dependents políticament que altres que sí que tenen militància política? En absolut. Se pot combinar sent ser un bon professional de la cosa, un intel·lectual, i al mateix temps tindre escriure política. És que a vegades ara està en el carrer això que és modern, no formar part de cap organització. Jo reivindique que se pot ser professional de lo que siga i al mateix temps tindre ideologia, perquè negar-la, pues, al final acabes per ser també presoner d'aquests que t'han posat en els jocs. Per tant, hi hauria que intentar aquesta cultura que a vegades s'impregna de tindrem que anar a buscar els millors professionals, sí, sense excloure d'aquests millors professionals alguns que puguen tindre ideologia. No dic que ho has dit tu, no, ho dic jo, no, en absolut. Jo no dic que s'hagi dit en la taula, estic dient que això se diu en alguns mitjans de comunicació, se'n fan reflexions al voltant d'això i jo vull que alertar de que jo personalment crec que això no és bona idea, allò de tachar aquells que tenen adscripció política ideològica com si ja no foren útils per a fer un informe al voltant, per exemple, de com està l'ensenyament de valencià en el país, per exemple. No? Hola, jo volia parlar de l'arxiu de Canal 9. L'arxiu no sols audiovisual, sinó també el d'escrita, que és molt, molt important perquè són 25 anys de premsa diària de la Comunitat Valenciana, del País Valencià i estatal, i no sols diària, sinó també periòdica, o sigui, revistes, etc., que està digitalitzada i està analitzada. Això és la història completa del País Valencià, perquè la història
dels últims 25 anys, perquè la història audiovisual és del foradet primer del PSOE i després del PP. És molt important. I també volia dir que està en perill, no sols la documentació escrita, sinó també la documentació audiovisual, perquè no n'hi ha pressupost per mantindre. I una altra cosa molt important també és que n'hi ha gent que vol tirar cintes. Tirar cintes? Sí. La majoria de documentalistes no estem d'acord, però... Sí. Sí. Què es pot fer? Encara que no estigui declarat BIC, el que es diu en arxius històrics tenen, segons la llei de patrimoni, un nivell de protecció, si no solem contestar això. El que passa és que nosaltres, quan demanem lo de BIC, és perquè el que volem és la unicitat de l'arxiu. Sí, no sí. No és l'històric, que ja, segons la llei de patrimoni, està protegit, sinó, també com tu dius, l'altra part de l'arxiu, que no són les històriques. Pues, sí, hem de lluitar, i a més el dia de salut, per manteniment de tot l'arxiu i perquè no li el regalen com estan prometent-li a aquesta part. Escolteu, una pregunta. Una empresa que està en liquidació pot nomenar CAPS? Pot nomenar? CAPS. CAPS, sí, clar. Ah, pues sí, la cara. Mentre sigui empresa... Mentre sigui empresa, per molt que sigui... És que si n'hi ha CAPS que volen tirar les cintes, què fem? Denuncieu-ho, donem-nos informació, sí, sí, donem-nos informació concreta i ho durem a tots els àmbits, al parlamentari, però també, òbviament, ho denunciarem públicament i si cal posar una denúncia davant la fiscalia o el jutjat de guàrdia, es fa, perquè és un tema, a més, en què hi ha compromisos en seu parlamentària, ferms de representants del govern, de que l'arxiu es va mantindre i es va preservar. I això són declaracions reiterades. Si no s'està complint, doneu-nos la informació per a poder fer la denúncia. Encara no ha passat res, que jo sàpiga, però és el que volem fer. Després parlem i ens ho comptes perquè és interessant fer alguna cosa. Sí, perquè la història de... És que si es digitalitza, les cintes les tirem... No, no, no. Això no es fa en cap de puesto. Un professional mai fa això. Tu no pots tirar l'original, encara que estigui digitalitzat. A lo millor d'ací a no res petarà el robot que tenim perquè tampoc tenim diners per a mantindre'l. Molt bé. Aquell company també volia... Simplement per explicar un poc el que ha explicat la companya. El servei de documentació, la unitat de documentació de Ràdio Televisió Valenciana, perquè ho sabia per exemple Glòria, que és membre del Consell de València de Cultura, té en aquests moments alguns problemes greus. Per exemple, que no té pressupost, perquè l'empresa està en liquidació, aleshores tot el pressupost de l'empresa està destinant-se a la liquidació i hi ha una tasca de, per una banda, anàlisi de tota la documentació pendent de revisió en els últims mesos que no s'havia fet i també de digitalització de tot l'arxiu històric de la casa. En aquests moments l'absència de pressupost està generant problemes greus de digitalització, de manteniment i custòdia d'aquesta digitalització, que és la que ajudarà a sostindre en un altre format el format en cinta, que es deteriora evidentment amb el pas del temps, i evidentment a nosaltres també ens ha arribat al comitè d'empresa un intent de digitalitzar aquesta informació per a poder-la preservar en un format que no es deteriora amb una voluntat de llançar cintes que nosaltres pensem que també haurien d'estar protegides perquè, efectivament, encara que el Partit Popular no vulgui declarar BIC aquest arxiu, està protegit, protegidíssim per la llei de patrimoni. Igual que si jo tinc un Van Gogh i no el tinc catalogat, és igual, és un Van Gogh que està protegit. Bueno, doncs això és una de les coses que està passant en l'arxiu audiovisual i que hi ha que mantindre, efectivament, l'arxiu en la seva integritat, hi ha que mantindre també diguem, la infraestructura en la qual aquest arxiu s'ha mantingut, les cintes tenen un valor per molt que es digitalitzen, que és el que s'ha de fer, evidentment. Nosaltres, en el COI, en el tema este dels mitjans audiovisuals, a l'hora de repartir un poquet el pastís que de subvencions als diferents mitjans, teníem el problema de com obligar d'alguna forma a que donar subvencions o ajudes en base a que els mitjans de comunicació feren servir com un còdic deontològic. A més, ha dit Toni Gisbert que quasi tot està inventat. Jo volia preguntar-vos a vosaltres si la BBC o TV3, que són uns dels mitjans que més prestigi tenen a l'hora d'informar, i per evitar precisament el que
la visió que es dona del món i de la realitat valenciana, la realitat estatal, estiga tan sesgada segons qui ocupa el poder en la Generalitat, si això hi ha experiències o hi ha algun estudi fet al respecte de que hi hagi una mínima objectivitat, un mínim rigor, una mínima qualitat que impedisca el sesgo tan important que es dona en els últims temps. En la Universitat de Glasgow n'hi ha un departament exclusiu que es dedica a mirar en lupa els sesgos, els clavatges, els esbiais que fa la BBC. O sigui, que mira, hi han de filar molt prim, molt prim, molt prim. Res a veure en lo de ací. Per això jo insisteixo en el tema de la desgovernamentalització. I aprofite per dir dues coses. Una, jo no reclamo la macrofe, però tampoc la minifé. I soc de la com és la lleixa de la termodinàmica que diu que la matèria no desapareix ni... molt bé, pues això no és diners. Els diners no desapareixen, canvien de mans. I per això està el diari oficial. No podem pensar en la tele de la senyorita Pepis o en una tele cutre per a fer un servei de no sé què per al que no subministra el mercat. Per què? Perquè la mateixa llei de l'audiovisual diu que les televisions privades presten un servei públic en règim de gestió privada, el que tenim. Si això és el que ens satisfà, podem passar perfectament de la tele de la senyorita Pepis, de la Mainofé, de la Macrofé i del Sursum Corda. Però oblídense del... el valencià serà una signatura Maria, una cosa com M7 Catalonia, l'obra de Xoglars de fa 20 anys i coses així. Parem de comptar. Jo no dic que es facin falta 1.500 treballadors. Allò era una aberració, però tampoc crec que la nova tele hagi de passar cap penitència davant de res. És una nova radiotelevisió pública concebuda per a prestar un servei i en uns pressupostos que els gestors de torn hauran de gestionar. I finalment crec que en l'estranger, particularment en França, n'hi ha un model que funciona, que són els consells audiovisuals, que funcionen bastant bé i són els que donen les llicències, els que controlen els abusos, els que tenen potestat sancionadora. Així, per exemple, hem reivindicat la llei del valencià, que és l'única llei que no té cap sanció si la incompleixen, cosa que és una gran llei per a poder ser incomplida, etcètera, etcètera. Per tant, per favor, reivindic una televisió pública correctament dimensionada, feta per professionals, ben controlada i ben fiscalitzada, desgovernamentalitzada, i els diners es trauen per a fer funcionar. A mi, que he de compartir un corresponsal de Brussel·les en TV3, no m'importaria, a condició de que el que passa en Brussel·les, la interpretació que vagi per a la societat valenciana siga la que identifica la societat valenciana i no la que identifica Extremadura, perquè a lo millor són interessos contraposats. Jo volia també molt breument respondre a Andrés. Pense que estic quasi d'acord en tot el que ha comentat, però hi havia una qüestió de la que parlaves, que era lo del servei públic, no? Que es considerava servei públic? Doncs bé, nosaltres, si servei públic és tot allò que no ofereix la iniciativa privada, una televisió en valencià tot el que fas serà servei públic, perquè el fet de que, encara que siguin concursos, debats, informació, per descomptat, pel·lícules, en valencià la gent no té oportunitat de veure-les ni tan sols a internet. Vull dir que això ja seria un servei públic, el mostrar que la nostra llengua, que ens volen fer creure que és una llengua per a parlar en casa o parlar entre els amics, és un vehicle de comunicació tan vàlid com el castellà o com l'anglès o com qualsevol altra llengua, que ha d'estar al mateix nivell, però que a banda té un àmbit territorial molt més gran, i això també estic completament d'acord, que és tot l'àmbit lingüístic català. De fet, també es parla molt d'això, no? El que comentàvem dels diners. Jo ja vos comentava que la inversió porta en la comunicació pública porta un benefici molt més gran, però és que també pot portar aquest benefici econòmic del que tant parlen. Jo, la meva experiència com a productor independent ha sigut desastrosa sempre amb Canal 9, perquè Canal 9 sistemàticament es negava a treure-li un rendiment econòmic a les produccions que fem. Que això és una cosa que jo no he entès mai. Per a que vos feu una idea, Canal 9 participava en fer les TV movies famoses, no? Pel·lícules per a televisió.
per mig d'acords en els que s'havia arribat amb altres televisions autonòmiques, entre les ajudes públiques de l'Institut Valencià de Cinematografia i Canal Nou venien a pagar a lo millor la meitat del que costava una pel·lícula, mentre que a Catalunya, per exemple, entre l'ICIC, que és l'equivalent a l'IBAC d'ací, i la TV3 pagaven l'altra meitat, no? Per què pagaven la pel·lícula sencera? Pues precisament perquè els productors no tenim mètodes de finançament privats per a poder aportar i a més perquè ens prohibissin tindre un benefici industrial de la producció. O sigui, aquells pagaven la pel·lícula, bé, nosaltres teníem una ajuda pública que era un 10%. La diferència que hi havia entre la producció, la part de la producció valenciana i la catalana o andalusa, etc., és que si a mi Canal 9 ficava la meitat dels diners per a la pel·lícula, bueno, la meitat, fiquem un 45% i l'altre 5% eren ajudes públiques, a mi em pertanyia com a propietari de la producció i aquest 5% que havia obtingut com a ajudes públiques o els diners que jo haguera ficat de la meva butxaca. Un 5% de propietat de la pel·lícula que jo he escrit, que jo he desenvolupat, que porté anys intentant promoure, finançar, parlant en socis de fora de València, etc. Quan finalment Canal 9, quan està acabada la pel·lícula, té quasi la meitat dels drets de la pel·lícula en les seues mans. Nosaltres els dèiem, encara que jo no me veuré beneficiat, intenta treure-li un rendiment, intenta vendre aquestes pel·lícules a altres autonomies, o si no la vols vendre per diners, fes intercanvis. Això són propostes que hem fet directament a la televisió. No, ells preferien passar-la un dia en punt 2 i guardar-la en un calaix. Però és que han maltractat el sector privat d'una manera que no vos podeu ni creure. O sigui, nosaltres hem fet pel·lícules en les que participava Canal 9, que Canal 9 les ha passat perquè estava obligada a passar-les, però de matinada, en punt 2 a les 10 del matí quan no les veu ningú, sense cap tipus de publicitat. Pues una de les TV Movies que vaig fer jo en Catalunya, jo he coproduït 3 amb Filmax per a la TV3. I en totes elles, quan les anaven a passar en la TV3, a mi em cridaven per telèfon, enviaven el corresponsal de TV3 aquí a València a fer-me una entrevista a casa meva, perquè jo era el director de la pel·lícula, però és que els actors els portaven a Catalunya i els feien participar en els 3 o 4 programes matinals, magazines, etc., per a promocionar la pel·lícula, perquè la TV3 havia ficat diners. Però és que després ells les han venudes a l'estranger. I jo de tant en tant m'arriba un resum que diu que s'ha vist en Austràlia o que s'ha vist en Irlanda o que s'ha vist a l'estranger una pel·lícula meua, però clar, com no tinc els drets perquè els drets els té Canal 9, jo no m'emporte res, però és que Canal 9 podria cobrar uns drets d'això que tampoc els ha cobrat. O sigui, en quin cap entra que tenint aquesta possibilitat de treure-li un rendiment econòmic als seus propis productes no el vulguin fer? Això són, és que l'objectiu era carregar-se la televisió. Toni, volia dir alguna cosa i després una pregunta més. La pregunta... No, era una resposta molt, molt, molt concreta. La resposta al que plantejaves, torna a l'exemple, no he volgut abans entrar a Radio Televisió Espanyola. Radio Televisió Espanyola té exactament el que tu dius. Es diu Estatuto de Información de la Corporación. És un estatuto bastant ample i planteja tota una sèrie de drets i deures dels professionals, de principis deontològics, de llibertat d'expressió, llibertat d'informació, de clàusula de consciència, de secret de professional, de llibertat de creació, de participació en el procés de rectificació de les notícies. Marca també una sèrie de qüestions respecte a la carrera professional, la defensa jurídica, la direcció dels serveis informatius. Regula la creació dels consells informatius, la participació en els nomenaments, organització i plens de la programació, procediments d'empara dels periodistes, la responsabilitat deontològica, etc. És a dir, un control professional intern, informatiu, no un codi deontològic, perquè jo insistisc de tota la, al principi de tota la meva, de tota la meva intervenció anterior, és a dir, jo el que estic a favor és de la regulació detallada, concreta, amb obligacions, procediments d'avaluació i procediments en qualsevol cas de sanció. I hi ha exemples. Val? I perdona que t'he d'això, perquè estic tot el rato intentant centrar-me en això de parlar concretament de la
Ràdio Televisió Valenciana. I, no, i estic intentant no entrar en debats, diguem-ne, ideològics, però és que m'he picat tot. I, per tant, molt ràpid, un parell de coses. Primera, com a concepte, el servei públic no se defineix per negació o contraposició al servei privat. El servei públic, per definició, no és allò que no fa el servei privat. El servei públic, per definició, és allò que, o sigui, que l'Estat ha de garantir, per dir-ho ràpidament, i ja hauríem de parlar-ho més tranquil·lament, ha de garantir unes igualtats d'oportunitats, unes igualtats de condicions, i per tant no és simplement la negativa del servei privat, és una altra cosa. I ho deixo ahí per no allargar-me. Segona qüestió. Ho sent, jo no estic d'acord en la generalització i difusió, Andrés, de la responsabilitat. I tu, jo sóc historiador. El tema de la complicitat social està molt estudiat en molts temes. La població alemanya va ser molt còmplice en el nazisme, però escolta, hi havia culpables. Per tant, jo me cansa en el País Valencià la tendència d'una certa esquerra a la difusió de la responsabilitat. No, els treballadors públics no són responsables de que els dirigents del ministeri siguin uns xorissos. No, els sindicats no són culpables de tal, i no, els treballadors de ràdio... Aquesta difusió de la responsabilitat, perdona, és molt perillosa. És molt perillosa. Hi ha culpables i haurien d'estar duts a la justícia. Això és així. I aquest camí és un punt perillós. Val? I després una altra cosa, és a dir, jo també defenso el concepte de servei públic per raons, a banda de socials, que no és simplement la negació de l'àmbit privat, també per negacions, si vols dir-ho així, de tipus cultural, lingüístic i fins i tot nacional. O sigui, hi ha una particularitat al País Valencià, que és l'existència d'una llengua i cultura, que a més viu i pateix en unes condicions particulars de discriminació lingüística, de discriminació històrica. Per tant, el servei públic ha de corregir les condicions de discriminació, igual que els ha de corregir en les qüestions de discriminació per raons de sexe, per raons racials, per raons d'això. I si qüestionem aquesta sèrie de coses, ens posem en un àmbit ideològic que a mi em fa picar tot. No sé si m'estic explicant clarament. No obrir un debat, perquè és... No, però una coseta, he de dir una coseta. Bé, doncs tanca Andrés i se n'anem, perquè és que la gent està, diguem-ne, per WhatsApp inclús. Sí, és simplement que jo quan he dit el tema del servei públic he estat explicant el procés d'evolució legislativa que en matèria de serveis públics s'està produint a la Unió Europea des de fa temps. És a dir, la Unió Europea estableix unes regles que mentre Espanya continuï sent estat membre de la Unió Europea així hem de complir, respecte de la provisió per part del sector públic d'una sèrie d'activitats. I bàsicament hi ha dos àmbits. Un, que són els serveis públics socials, i altres que són els serveis públics de tipus econòmic. Els serveis públics socials van a banda i ahí la Unió Europea de moment no planteja problemes en què hi hagi tot tipus d'inversió pública. En els que són de tipus econòmic, és a dir, referits a activitats econòmiques que són també activitats privades on l'Estat històricament havia tingut monopolis, per exemple l'audiovisual, ahir la Unió Europea està marcant una evolució, que és l'evolució que ha marcat en telecomunicacions, en transport, en distribució d'energia elèctrica, i l'evolució és que el sector públic és residual i supletori. Però no és una cosa... Jo lo considero la Radio Televisió Valenciana un servei econòmic. Aquesta és la diferència. Clar, però el tema és que nosaltres no som nosaltres qui ho anem a definir. Això ens ve definit des de la Unió Europea, que ja té una directiva que es diu de Televisió Sense Fronteres, on està en aquest sentit. Jo crec que s'ha quedat clar que ja està definint la legislació actual que nosaltres combatim. Nosaltres demanem una banca pública i també demanem una ràdio televisió pública que no sigui subsidiària de la privada. La dificultat és com fer-la en aquestes condicions econòmiques, legals i socials. També s'ha parlat, no?, de la poca capacitat que tenim d'arribar millor a la gent a que ho senga com una necessitat. Jo havia vist com a mínim dos paraules més, però sincerament són les 3 de la vesprada. Si no hi ha una exigència molt ferma de mantindre-les, perquè tampoc vull deixar a ningú sense parlar, renuncieu a la paraula o voleu terminar en mig minut? Jo també estava antes i... A ver, dos preguntas rápidas. Hay que hacer de abogado el diablo. Yo como persona de esta organización que está especializada en temas financieros, está claro que hay que pagar la radiotelevisión valenciana y la única que ha puesto sobre la mesa el tema de cómo hacerlo ha sido Salud.
Mi pregunta es, ¿está claro que en el nuevo modelo la no has mencionado la publicidad como fuente de financiación? ¿Está claro que el nuevo modelo será con publicidad? Y segundo, como profesionales, ¿puede generarse suficientes ingresos por publicidad para mantener una radiotelevisión valenciana, aunque sea cutre, como decía el compañero? ¿No es viable bajo ningún concepto eso? Vale, nada más, gracias. Preguntes y respostes. Miss Minú, por favor, compañera. Jo només volia dir-li al company que jo ja he pagat la meva responsabilitat o la meva penitència, perquè porto 24 anys i he sigut durant 16 responsable d'emissió, i això no vol dir que jo tinga que veure en els continguts ni que hagi tingut que veure res, sinó he sigut responsable d'aquesta continuïtat i tècnicament que fora que estiguem a l'altura de qualsevol televisió en quant a professionals. Sempre he dit que quan se faci una televisió espere que contenen els professionals, perquè esteu els periodistes, esteu sempre aquesta part que... No sé si te'n recordes que el dia que vau estar en el plató te vaig dir, vols voler conèixer la televisió? Perquè sempre aneu a redacció, sempre parleu amb els periodistes, sempre conegueu aquesta cara que és la que vos trau en la foto. I és la part que coneguereu com estava la tele i on havien malbaratat els diners, no? De que s'haver pogut estalviar moltíssim diners si no s'haver invertit tant en els periodistes. I, bueno, això és el d'abans, però en el futur que compteu en els professionals. Que els polítics no esteu només en els que vos traueu guapos en la foto, que són els periodistes que vos faran les millors paraules, que compteu en els professionals que són molt bons professionals. Si tornara a esa televisió i que se fos fer, desde luego, barata, perquè jo sé totes aquestes produccions que n'hi havien, que s'han emès en hores, que dius, però si esto és boníssim, com esta pel·lícula, o com estos reportatges, o com no se ven en altres televisions, o com no se passen a hores que s'emitien a les 3 de la matinada, a les 2 de la matinada, qui veu això? I evidentment n'hi havia un fi, carregar-se-la, ja està, no n'hi havia una altra cosa. Bueno, això era. Bé, són més de les 3 de la vesprada. Jo agraïsc als membres de la taula, no? Els que estan així, que hagin participat, que hagin acceptat la invitació d'Esquerra Unida. Vos agraïsc a tots i totes vosaltres que estigueu així, que participeu del debat. Vos dic que així no es tanca el procés d'elaboració programàtica, això era per a obrir-lo. Durant la tardor tornarem a convocar algun tipus d'acte públic. Hi ha papers, hi ha text, hi ha propostes concretes per a que escoltem les vostres veus i per a que, sobretot, els professionals i les persones implicades socialment en la defensa d'una radiotelevisió valenciana pública ens digueu per ací, per allà, i el programa fer-lo participat. Dit això, recordar-vos que s'està fent la campanya de recollida de les signatures de la ILP, que així hi ha fulls, per si algú no ha firmat encara, imagina que així pràcticament tots, i que esta vesprada continuen les jornades amb 3 tallers de memòria democràtica, de joventut i de benestar social. Així que gràcies a tots i totes i a les 5 és que pugueu i vulgueu, ens tornem a veure així.